Comença el podcast on uns individus que ja fa anys van passar la pubertat però encara els fan l'avió a l'hora de dinar parlaran de la pitjor manera possible sobre la cultura pop. Benvinguts a Geeknorants. Ei, Geeknorants, una setmana més. Avui la cabra, 2 dies seguits, bueno, és molt meta, és igual, deixem-ho aquí. 2 dies seguits gravant podcast, ja que s'acaba la temporada, és el penúltim ja, és el penúltim, el següent ja és la traca, però, hòstia, hem arribat fins aquí, Hem arribat fins aquí, com esteu, Geeknos? Una setmana més. I vius, hem arribat vius. Que ja és molt. Sí, doncs jo molt bé, ja, molt content. Avui estic especialment content, avui. Sí? Sí. Sí? Sí. Bueno, ja és Bueno, un mèrit que no ens hem cagat a sobre avui, Has ficat Jumet així tot al llit, Sí, Has adonat l'habitació només. és terrible, no venia enganxat. Vols insinuar el convidat, Diu, mira lo que sé fer, mira lo que sé fer. No. Què dius, tio? Estàs noig? Però sí que m'he pintat jo la samarreta, estic molt content. Això és Hòstia, l'important. és allò que vas penjar. Hòstia, molt bé. Sí, vaig fer un stream mentre jo pintava la samarreta i aquestes coses. El proper dia ja podràs fer servir el punxó i la felpa per fer alguna cosa d'aquella. Sí. No sé. Bueno, bé. Bueno, Geeknos, estem aquí on sabeu, perquè ja ens esteu escoltant, perquè ens heu trobat a geekignorants.com, hi ha tot el fato, podeu entrar, ens podeu trobar a YouTube, perquè us subscriviu allà amb molt d'amor, a Reddit, que estem allà donant les nostres polletes, a Telegram, perquè puguem entrar, i evidentment a totes les xarxes socials que hi ha per allà, que estem a totes. És que no entenc, quan ens estiguis escoltant, A les xarxes i no de ens pescar estiguis també seguint. estem allà, t'imagines? Sí. Bueno, tu estàs a un punt que tires xarxa a tot arreu. Intentes allà... Sí. Bueno, deixem-ho aquí. Soc un pescatix. Perquè ens podem emmerdar. Va, però anem amb el que hem vingut a fer. I és que hem vingut a parlar a una tertúlia molt ben parida. I és que hi va haver un temps, no tan llunyà, evidentment, que llegir còmics et convertia automàticament en el raret de la classe. Però, com passa amb tot, un dia algú va decidir que portar una samarreta de Goku o saber-te tots els membres dels X-Men per ordre alfabètic era guai. I des d'aleshores, la cultura del còmic ha passat de les prestatgeries polsegoses a les catifes vermelles de Hollywood. En aquesta tertúlia intentarem parlar d'aquest viatge que ha fet a tot el món del còmic, des del manga, que ens va fer créixer, a les botigues de còmics on et podies perdre hores i hores, i dels fanzines fotocopiats que tenien més passió que tinta. Fanzines. Bueno, digue-li magazines. Semblava alemany, tio. Fanzines. Fanzines! És el que diuen els japonesos, no? Però també... Ojalà. Però també del boom de les adaptacions del còmic d'actor de fet a casa nostra i d'aquest moment estrany en què el friki ha passat a ser influencer. I per fer-ho, Geeknos, com no, aquí no falta ningú, i és que avui, Ignorants, tenim un convidat que et podria dibuixar-te una saga galàctica només amb un boli Bic, resumir-te una pel·li de Zack Snyder en una frase assassina i fer-ho tot mentre critica amb un cafè a la mà, massa llarg, amb la mateixa passió que parla de Superman. És una d'aquelles persones que, si no existís, l'haurien d'inventar amb una plastilina i refer 3 cops. Dibuixant, escriptor, youtuber, retirat, però no jubilat emocionalment, i opinador cultural amb més referències que el Google. Té la capacitat de parlar-te de Rebel Moon, defensar Superman com si li anés la vida i després, així, com qui no vol la cosa, preocupar-se per un gat perdut a la Corunya. El multivers real està dins el seu cap. Avui compartirem una bona estona de tertúlia amb ell per parlar de cinema, còmics, cultura pop i tot allò que ens fa aixecar la cella i exclamar «Però què està passant?». Doneu la benvinguda a tots vosaltres, Isaac Sánchez. Benvingut. Isaac, com estàs? Hola, com esteu? Hòstia, el públic, tio. Anava una mica dormit el públic. He de dir una cosa. Hòstia, cuidado. He detectat Zack Snyder a la sala. I això ja no m'agrada. Això ja, mira, ja em fa... No sé. Ojo, alerta, no? No vull assenyalar, però estic veient Zack Snyder darrere d'un de vosaltres, no diré qui.
Hòstia. Hòstia! Vaya. Jo, cony. Ellos son mon, ellos son mon. Aquí el tenim. Però no és una mala pel, bueno, no sé, considero jo, Jo pensava que parlava d'en Kevin, perquè com tota aquesta càmera lenta, i en Kevin va una mica a càmera lenta, vull dir, pot ser que sí. I en Kevin diu, Ah, que era jo. Us referiu a mi? No, però bé, bones pel·lis, La vida de Brian, m'agrada molt. Aquesta és la tercera d'Indiana Jones, no? molt bé, què més veus? El que no veig bé és la que està més fosqueta. No és una pel·li. Ah, sí, el de la dreta, sí. Sí, no sé què és. És una banda. Senyor dels Anells. Això d'aquí, no? Sí? No, És- no, és- dic l'altra. No, l'altra, la gran. Ah, no, és una bandera Blind Guardian. Ah, molt bé, també, guai. Blind Guardian. Et mola Blind Guardian? Molt bé. A mi em mola tot això, sí. Guai. I a baix tinc Avatar, Avatar la saga bona, la leyenda de Aang. Hòstia. I Mira, Arcane, i Jurassic Park, i un mapa mundi. Ah, i una bandera catalana. I la bandera catalana, que sembla pintada a mà, sembla que estigui... Sí, però no, No ho és, vaja. No, és un mocador, en realitat. Pensava que era com Les pintat palles així. se les aixuga amb allò. No, aquí, és per això tu, Hosti, condensa... que asco. El meu set, perdona que parli de mi avui que tenim a l'Isaac, però aquest set, per mi, condensa una miqueta el que sóc jo. O el que seria ignorants. Friquisme i en català. Jo crec que... Mira, podríem dir... Jo em puc atrevir a dir com favor. és cadascun segons el seu set. Buah. Ui. Perquè tenim per també... favor. És que no em sé els noms, però el bon Jan d'Iron Maiden, En Joan, que té també com aquestes dues dues personalitats. No? Tenim Guitarreo, no? Mhm. Metal i Mhm. Legend of Zelda. O sigui, metal però sensible. Oh. O sigui, com tots els metaleros, al final són tots... Exacte. Són un tocats de l'ànima. Sí, són gent molt sensible i amb molta capacitat per sentir les coses. Molt sentiment. Aquest home d'aquí és un home amb sentiment, jo ho sé. No cal que m'ho diguis. Ja es veu. El blau... Bueno, és que, clar, jo perquè... El blau és el Víctor, no? Sí, el Víctor. No sé, no em Era fes- marrofet. Blau amb ulleres. Bueno, blau amb ulleres. Molt blau. Molt blau. Una mica picat. Home, aquest està a una passa d'invertir en criptomonedes, compte amb les criptos, que segur que quedes amb els col·legues i dius la intel·ligència artificial farà coses increïbles d'aquí un mes, Hòstia puta, nano. Pues gairebé. No estem preparats per la intel·ligència artificial que ve. Totalment. No, Si fa ara això, imagina't d'aquí un any. Diu això. I l'altre senyor és el senyor misteriós. Vol mostrar que té cosetes, però que te les imaginis una mica. Exacte. Saps? Amb el Podria fons estar borrós. a casa seva o podria ser tot fals, podria ser alguna cosa pintada, perquè ho posa borroset, perquè l'important no és el que el rodeja, l'important és el que té que dir. Per això parla menys, Hòstia. però quan parla de veritat. Hòstia, t'has llegit... Brutal. Sí, a veure, la veritat és que aplaudiments, on té- són? té bastanta... Espera't un segon. I a mi? O jo ja no conto perquè ja ho he dit? Tu ja no, tu parles sempre, Berni. Tu ja... L'has acceptat bastant, Espectacular. Per fer una mica la conya, sense més. No, i ara descriu-te tu. Jo? Opa. Ui! No, que m'estàs sumant coses de la secció. Va, no passa res. Jo sóc un friqui de collons que m'agrada molt no viure la realitat. És el meu lloc preferit. No m'agrada, diguem, la vulgaritat del món real i m'agrada molt evadir-me, no només quan llegeixo o quan estic divertint-me, sinó també m'agrada molt escriure i estar dins els meus còmics, dins les meves històries, dins la meva imaginació. Diguem que des de ben petit he tingut aquest món interior molt, molt gran, però al mateix temps m'agrada molt comunicar-ho, que sembla contradictori. Però tinc un món que de vegades em pesa molt i m'agrada estar sol per aquest motiu, però al mateix temps m'agrada molt comunicar i per això faig còmics i per això m'agrada parlar amb la gent, perquè m'agrada molt comunicar i em fascina. Em fascina conèixer gent i passar el temps. Artista, diria jo. Molt bé. Sí.
Totalment. Per tant, els còmics que tu fas, en aquest sentit, és la teva manera d'expressar-te i és l'única manera d'expressar-te. És la millor manera que tinc d'expressar-me. Jo crec que qualsevol, ja siguis un músic, ja siguis un comediant, ja siguis un ballarí, que fas allà els teus passos de ball, hi ha un tipus de persona, que li podem dir artista o com vulguem, que té moltes coses a dir però les paraules queden curtes. I les pots expressar amb música, amb pintura, amb comèdia. La comèdia és una forma també de transformar les paraules en altres coses, no? De fer ficció. I crec que estic dins aquesta categoria. Sempre he volgut expressar moltes coses i crec que pel mitjà del còmic és la forma en la que ho faig millor perquè domino aquest llenguatge. Tinc un llenguatge propi, té una forma d'expressar les coses a les que sé que arribaré on vull arribar i per això seria la Hòstia, qüestió molt que bé. faig còmics i per expressar coses en profunditat, diguem. O sigui que a la casella d'Hisenda, quan has de marcar la teva demarcació, estàs a la d'artistes i toreros. Saps que va junta, no, amb aquesta? Imagina't, amb el que m'agrada a mi la tauromàquia, Sí, no? mare meva, només diré que a l'últim còmic que he tret surt un torero. El de Buena Un Gente. torero. Sí. I la vinyeta que més he gaudit a la meva vida dibuixant És quan la és travessa. quan l'agafa el toro. Oh. Me l'imaginava. És que m'ho vaig passar tan bé. A més, A clar, més- pots... Imaginació al poder, aquí. Vinga, A més, la podria haver dibuixat més subtil, més, no? Que es veiés... No. Primer pla de l'agafada i... De l'encertada. i Ben fort. I bé, això. Hòstia. Si Per tant, tu l'encerto, ets dels típics l'endevino. que quan llegeix un còmic d'altres autors sap el que està expressant i pots veure gairebé que el típic que llegeix la mà, aquells que s'ho inventen, però tu ets capaç de llegir o interpretar les emocions d'altra gent, no? D'altres autors. De fet, sí, perquè el que sempre m'ha creat l'atenció des de ben petit, ja us dic, és per què unes coses es transmeten en una ficció i unes altres no. El llenguatge de la ficció, el llenguatge narratiu. El llenguatge narratiu no és només el que dius, sinó com ho dius, el que hi ha darrere, no? En el cinema és quan poses un pla en una banda o una altra, els colors que fas servir, la composició, tot això, si ets un bon director tens una intenció al darrere. I encara que no ho siguis, hi ha alguna cosa darrere que t'impulsa a fer les coses De d'una manera manera o d'una altra. intuïtiva o el que sigui. Sí, sempre hi ha alguna signatura que té algun significat més enllà de l'estètic. I això és una maledicció, realment, perquè jo no puc veure ficció ni llegir sense aquest filtre, no? Sempre estic sobreanalitzant tot i llegint entre línies i gaudint a la meva manera de les resolucions narratives que té un dibuixant o que té un director, més enllà de la... De fet, m'encanta quan una història no em fa pensar en això, perquè ho deixo al triple. Perquè m'ha fet abatir-me de tal manera que no clar. estic pensant en el com, sinó que estic simplement gaudint. Llavors jo aquí veig una dicotomia, no? Perquè, per exemple, si tu dibuixes un còmic que tu has pensat i tu has escrit, ho fas amb una voluntat d'expressar una cosa, però si potser et fan un encàrrec d'alguna... Dibuixa amb aquest còmic, pum, o amb aquest guió. Clar, la teva marca queda només plasmada en... Vale, puc explicar la mateixa història i segurament si ho dibuixes tu, que si ho dibuixo jo serà diferent perquè jo triaré uns enfoques o uns altres, no? I potser això és el que li donaria la teva personalitat, però en el fons el que estàs explicant és la història d'algú que t'ha demanat una cosa, no? Bé, I llavors passa- l'ànima estaria com... rara. No tens per què. De fet, un director el que fa és això. Sí. Un director agafa un guió d'una pel·lícula i el fa seu. Fa la seva visió d'aquestes coses, no? Al Clar. final, un dibuixant està fent tot el que fa un director, el que fan els actors, el que fa el director de fotografia, fas tota la part, encara que el guió estigui donat, tu estàs fent tota la feina de transformar aquesta història en alguna cosa que expressi el que ha d'expressar. De fet, és un repte. Quan et donen un guió i tens que resoldre-ho visualment, és un repte molt divertit, perquè et diuen, bé, això ha de ser molt trist. Has de prendre moltes decisions, de llum, de composició, de gestualitat, i és un repte que a mi m'agrada molt poder fer. És que ets director de tot, a tots els àmbits. D'art, de llum, de... Bueno, és que Sí, ets els ets el actors- responsable de tot. Sí. Els actors actuaran bé o malament segons els dibuixis. Tu. Clar. Clar.
Que clar. Hòstia. No, però és increïble brutal, com el dibuix en si, un dibuix mega simple significa moltíssim, saps? Vull dir, el nostre cervell detecta cares i detecta expressions i potser una rodona, dos punts, i el pal de la boca, si el fas més recte, més inclinat, més no sé què, ja t'està donant una informació bestial. Més enllà de si el dibuix és supercurrat, amb molts colors, amb... No. A lo bàsic ja transmet moltíssima informació. I les decisions que tu decideixes, hòstia, clar, Això ho explicava... determinen total. Hi ha un llibre sobre còmics, que és com la bíblia dels còmics, que és Understanding Comics, de l'Scott McCloud, i ho explicava. I explicava això de la simplicitat de la línia, com pot transmetre emocions més complexes que si està un dibuix sobretreballat, no? I també et parlava de... Com es diu això, de quan una cosa és molt realista, però no del tot, i et fa esgarrifar una mica? A l'Uncanny Valley, sabeu? En Uncanny Valley, sí, Vale, estic familiaritzat sí, amb el sí. tema. Sí. Això passa molt amb el Rei León digital, Uf, sabeu? Tu veus el Sí. Simba, de dibuix Sí. en 2 dimensions, i és molt simple, i són línies ben posadetes i senzilles, i L'expressió és, veus l'animalot, i et fa gràcia o et fa pena, però veus a 3 dimensions, amb tot ple de pèls, i sembla que estigui mort. Sembla que sigui taxidèrmia, que l'estigui movent amb Es mou la fil. Mufasa i fa... No! És massa realista. Clar, no té l'expressió. L'expressió que toca. Exacte. No sé, a mi em passa això, que em provoca més rebuig quan una cosa és molt, molt realista, no? Però sense ser real. Clar. Clar. Totalment. En aquesta tertúlia el que volem fer una mica, i és amb la teva experiència, perquè quan ets dibuixant, és que has dibuixat molt, ara portes molt de recorregut en aquest camp, entre tots també hem llegit molts còmics, i volem parlar del món del còmic, vale? Com ha evolucionat, perquè ara és mainstream, abans no, què ha fet detonar-ho? I comencem, si de cas, Digues, Berni. Estàs segur que abans no era mainstream? Perquè... Entrem aquí, mira, si em Vale. permeto, entro la pregunta i si de cas ho comentem, perquè abans llegies còmics i et miraven com si portessis antenes, ¿vale? Vull dir, eres el rarito de la classe. Ara et mires i preguntes qui no ha vist una pel·li de Marvel, o segurament gairebé tothom coneix Attack on Titans, o, bueno, qualsevol... Ara ja no és cosa de 4 penjats, sinó preguntem-nos si de cas entre tots, quan va fer el salt al còmic de la subcultura a fenomen de masses? Vull dir, va ser, per exemple, en Marvel, en el seu moment, als Estats Units, És que o el manga que ha sortit? Tinc una impugnació a la pregunta. Ja sé que és del nostre guió, però abans, quan no hi havia televisió, el Capitán Trueno, còmics així, que segurament és el que llegien els nostres pares o els nostres avis, o el TVO. El TVO, sí. Clar, vull dir, això era el mainstream, no? I no eres raro per llegir aquests còmics, perquè és el que hi havia. Poder el problema és quan vam començar a llegir còmics que venien de Japó. Sobrepassar-ho. Sí, o quan ja venien còmics que eren escrits per japonesos, o que se llegien de dreta a esquerra, o alguna cosa així. O quan ja hi havia la tele tan estandarditzada que de sobte llegir còmics era, tio, què fas? Estic veient aquí una sèrie i tu llegint un còmic. No, potser seria aquí la qüestió. Bueno, deixo aquí el tema també. Això és una tertúlia, Isaac? O sigui, aquí... Sí, jo estic escoltant i ja... Jo dic la meva quan vegi... De moment us escolto, em sembla molt interessant. Bueno, no sé si tens alguna opinió per això, deia. Sí, home, jo crec que estàs bastant encertat en això. El TVO o el Super Mortadelo, que era la revista que sortia quan jo era nen, sí que és veritat que podia no ser tan mal vista com si et llegies l'Spiderman, saps? Aquest era el meu point. Sí que passava. De totes maneres, és veritat que els còmics sempre han tingut un estigma infantil. Fins i tot en l'època en què eren més habituals de llegir, jo crec que aquí el Mortadelo i Filemón, al cap i a la fi, no era una cosa que sortís a la literatura, diguem, no? No hi havia una secció de literatura i sortien... Parlem de l'obra d'Ibáñez, no passava això. Sempre s'ha vist com un art menor, com una cosa... I això ho veiem des de fa molts anys, quan un
fa un molt bon còmic, diuen, això podria ser una bona pel·lícula. Però mai es diu al revés. Mai es diu una pel·lícula... Això podria ser un molt bon còmic, perquè sembla que hi ha jerarquia, no? Que el còmic és un art menor. Sí, és com quan un actor de comèdia diu, oh, és un molt bon actor, podria fer una pel·li de veritat, en plan, una pel·li seriosa, no? Sí. Que no sembla que no et reafirmis com a actor fins que no fas un drama i tu pots ser un bon actor de comèdia, o en aquest cas és el que tu deies, no? Un bon còmic podria ser una bona pel·lícula. Però clar, per què en una bona pel·lícula no es podria fer un bon còmic? Es diu com una cosa positiva, no? Que pogués créixer i ser una pel·lícula. Però, curiosament, és veritat que les pel·lícules, jo crec que tots hem notat que les pel·lícules de Marvel i tot això, amb el seu boom, van estandarditzar, no sé si llegir còmics, perquè les llibreries tindrien les seves opinions, jo tinc molts col·legues que es dediquen a vendre còmics i tindrien les seves opinions sobre si s'han venut més o menys en aquesta etapa, però el que sí que feien era que el friki de la classe que llegia Spider-Man i el miraven de reüll, de sobte al sopar de l'empresa, quan estava tothom parlant de la pròxima de Marvel, deia, sabíeu que Thanos... Sabíeu que... I ja no és raro, no? Treies ahí 3 o 4 factos sobre els còmics i ja era interessant. Era com, oh, sí, de veritat això passa. I clar, aquest paradigma sí que va canviar molt. Però a mi, bueno, quan us imagineu, per exemple, el Saló del Manga, ¿vale? Que fa molts anys es feia, hòstia, a l'Hospitalet. Ara, sí, jo havia anat a la primera edició, eh? Ojo, jo la primera no ho sé, jo he anat al de la Farga. Crec que he anat un cop allà i ja està. Però ara s'ha fet tan petit que ara, evidentment, s'ha d'anar a la Fira de Barcelona. S'ha fet tan gran que vols dir. Perdona, volia... Sí, ho he dit al revés. L'espai s'ha quedat petit. Vale. Què ha fet això, que la gent s'hi apunti tant? Vull dir, què ha estat el trigger, el detonant, que dir, hòstia, és que, tio, no us dona la sensació... Diem que és Marvel? Creieu que és Marvel? Jo, per exemple, personalment, em dona la sensació que va ser poder com... Hem viscut una mica el manga en català. A mi em dona la sensació que ha estat una mica més l'anime en català. Em dona la sensació que ha anat més per allà. No sé què n'opineu vosaltres. Home, el factor japonès és molt important aquí a Catalunya, sobretot. Els japonesos ja s'han procurat que no només agradés a Japó, sinó a tot Occident. I tu mires, sobretot a Europa i a Estats Units, i sobretot que molta gent se n'oblida, però tot el que és Sud-amèrica, els sud-americans són molt aficionats al manga. Moltíssim. Més que no pas el còmic convencional americà. I aquí a Catalunya, sobretot, també, no? Perquè jo recordo que a la resta d'Espanya no hi havia la cultura ni de mirar anime ni de llegir mangas, i aquí ja ho estaven fent, i a partir d'aquí la gent, o sigui, la resta d'Espanya va dir, hòstia, que tu, Catalunya està fent això. I jo crec que ja va començar a fer més sèries, jo què sé, va arribar també One Piece en castellà, i també perquè... Bueno, One Piece no ho sé, però Bola de Drac segur. Sí, One Piece sí. També, no? Sí, hi va haver una època que tu eres friki perquè t'agradava molt Bola de Drac, que això era el més mainstream, però llavors quan començaves ja a investigar una mica què més hi havia, i anaves al Triangle Friki de Barcelona, de Norma Còmics i de Gigamés i de tots aquests llocs, i perdre't a mirar, descobries nous mangas. En la meva època era molt, sobretot, el japonès, el que a mi em tirava. Jo mai m'he llegit un còmic de Marvel, jo fins que no vaig veure X-Men, pràcticament, o sigui, coneixia Superman, coneixia Spider-Man, perquè eren com que havia vist ninots, però no havia llegit mai un còmic. De fet, no n'he llegit mai cap d'aquests còmics. No sé si això em converteix en una mena d'heretge o alguna cosa, però bueno, també a Espanya, abans de tenir animes, ja tenien també, bueno, això, molt de Filemón, el Super López... Mafalda. Clar, sí. Astèrix i Obélix i Tintín i aquestes coses. Clar, jo Astèrix, a mi em dones un Astèrix i passava la tarda mirant els còmics d'Astèrix. O sigui, les vinyetes a nivell de detall. Jo sóc molt gran, ja tinc una edat, i jo vaig viure quan no existia el manga. No el podies comprar, no existia. No havia arribat ni a Catalunya. Bé, a Catalunya va arribar abans. Ni a Catalunya ni a la resta de l'Estat. Jo recordo que a classe, que ja estàvem enganxats a Bola de Drac,
traficàvem amb fotocòpies. Hòstia. Hòstia, sí, les fotocòpies de Bola de Drac. Uau, Perquè algú havia aconseguit un manga i el que feia era fotocopiar pàgines, però pàgines que no tenien res a veure unes a les altres. I es venien. I tu, un parell de pessetes, i tenies la fotocòpia perquè no existia el manga. Crec que els primers que van arribar va ser... No? Com? Eren fotocòpies de fotocòpies de fotocòpies. Sí, moltes estaven... I algunes eren falses, Algunes eren fanarts. Dibuixos cutres, sí, fanarts. Sí. Que de sobte estava, jo que sé, el Vegeta matant el Son Gohan i deies, això no passa, Això no passa. Que cabron, te l'ha No liat. és canon, això, S'ho han inventat, aquí. Falses expectatives, sí. I va arribar el manga, home, el manga és el que dèieu, té l'anime, clar, té una forma d'arribar, i sobretot a la gent jove, La gent jove és de la que, a més, té tants temes, els protagonistes són tan frescos, hi ha alguna cosa especial al manga que és, són els còmics més venuts a Estats Units, a Europa, a totes bandes. Als Estats Units són els còmics més venuts al manga, estic flipant. Sí, però de carrer, de carrer. Un còmic nou de One Piece a Estats Units ven 10 vegades el que ven l'Spiderman. Hòstia, en la vida ho hagués pensat. Jo tampoc. Pensava que era territorio DC o territorio Marvel. Està conquerit. Hi ha molt material de superherois. Al final els japos se n'han sortit, d'alguna manera o altra. Sí, de fet, de vegades en els cercles del còmic americà es parla d'això. Es parla de què estem fent malament perquè arribi un nou manga, de repente, Chainsaw Man, i es mengen patates a tot, a la Patrulla X i a tot. I això passa. De còmic americà, a part de DC i Marvel, hi ha alguna altra franquícia així important? I tant. Tenim, per exemple, IDW, que tenen els còmics de llicències com les Tortugues Ninja, o Terminator, o Alien... No, Alien ara l'ha comprat Marvel. O Godzilla, saps? Així com IPs molt grans. The Walking Dead, per exemple. Spawn de qui era? Spawn és de... Va néixer... Ui, és que si traiem aquest... Ui, has tocat el tema, És molt interessant l'Spawn, perquè l'Spawn el va crear Todd McFarlane. Ui, què entra? L'Spawn el va crear Todd McFarlane. Això és superinteressant. I és una part de... que jo crec que haurien de fer un documental sobre com es va crear Image, Spawn i més col·leccions. Todd McFarlane era un dibuixant que va fer que l'Spiderman venés més que mai a la seva història. Tenia un grafisme, una forma de dibuixar que va captivar a la gent dels 90 i era un dels autors més importants de Marvel perquè el còmic que ell dibuixava de Spiderman havia triplicat les vendes, estava sent un fenomen. I el que passava és que, clar, quan Todd McFarlane treballava a Marvel, si ell creava un personatge, el personatge se'l quedava a Marvel. Aleshores el Todd, que era una estrella increïble i que ho tenia tot, va dir, faré la meva pròpia editorial i m'enduré a les millors estrelles de Marvel per fer els nostres còmics. I va haver-hi un èxode de Todd McFarlane, Jim Lee, que era el que feia els X-Men, també venia mogollon, Rob Liefeld, que feia l'X-Force i eren els còmics més venuts, i van deixar a Marvel buida dels seus grans talents. I van crear Spawn, van crear Wildcats, Youngblood, moltes col·leccions a part que venien igual que quan estaven a Marvel. Es van fer rics, però es van enterrar en or. I Marvel es va quedar sense els seus dibuixants estrella i va entrar en crisi, que és un dels motius pels que Marvel va vendre a Sony i a Fox els drets dels seus personatges. O sigui, podem dir que Spawn va matar Marvel, quasi bé. Entre altres coses, sí, perquè la gent ja no volia, la gent seguia l'autor i les col·leccions van quedar totalment buides de talent. Va haver un èxode que va fer molt mal. Que guai. I el teu estil, això. Cap a quin costat s'assemblaria més? Entenc que no tant a un manga, sinó més cap a... És un estil molt propi, Sí, exactament. Crec que el teu estil és molt personal. Jo, la veritat és que tinc moltes influències. Sí que algunes són del còmic americà, però tinc moltes influències del còmic espanyol, de l'Azpiri, del Carlos Jiménez, de gent que també de petit llegia i que sempre m'ha agradat molt el seu estil. I sí que tinc, perquè he llegit molt superheroi, cosetes que recorden una mica alguns dibuixants o alguns còmics americans, però
sobretot són autors espanyols els que més m'han marcat a la meva vida i he adaptat una mica al meu filtre, a la meva forma de ser. I tu has tingut pressió, o sigui, després de veure els teus vídeos de l'època Lologio, criticant i rajant de la narrativa i dels forats de guió i dels personatges, no tens com una responsabilitat de dir, vale, estic creant alguna cosa que ho he de fer bé, que no vingui un Lologio de turno i critiqui la meva narrativa. Ja no dic el dibuix en si, sinó que la història tingui coherència i sentit, i els personatges tinguin ben treballats, i tinguin un art de creixement i aquestes coses. És que si... Clar, un quan es dedica a això ha de tenir certa... Una amiga meva deia, per fer còmics has de tenir la suficient fe en el teu treball com per no deixar-ho, però no tanta com per ser un gilipolles. Saps? Has d'estar sempre equilibrat. Vaja. Tu has de creure, però no massa. Si tu creus poc, no fas res, i si tu creus massa, ets un imbècil. I és que no volem ser imbècils, intentem no ser imbècils. Aleshores, sí que és veritat que un té les seves pors, però té les seves seguretats. I jo sé que sé narrar històries. Aviam, amb el temps ho he hagut de comprovar. Sempre hi ha... Sempre pots ficar la pota. Però, ai, la gata, que me la lia. Xufa, no? Jo sentia alguna cosa i dic, sembla un gat, això, no? Però... Sí, xufa, pel que sigui, me la vol liar. Xufa, no. Ostres, com mola, xufa. No hi està d'acord amb el que estàs dient. No hi està gaire d'acord, Mira, és la hater, Però, resumint, jo crec que faig les coses amb la suficient obsessió perquè estigui bé i amb el suficient cor, que és molt important, com per estar tranquil. I sempre hi ha algú que no li agradi. Això també has d'estar preparat. Això és inevitable, clar. Però també parlo... De vegades penso en el que va fer... Sabeu la pel·lícula de Predator que van fer abans de la de Això és Prey? Senegas. No. Predators? No. Predators era? No sé. Van fer Predators, després van fer The Predator. Sí, era Vale. amb C, em sona. Sí, que us explico una mica la història de... Això té a veure amb el que estava parlant, No Vale, sí, estic amb hype. Vull arribar. Ànims. The Predator, la idea principal és que arriba el Predator a la Terra i segresta a un nen petit que és autista perquè se'l vol endur al seu planeta per examinar-lo, perquè diu que és la següent evolució de la raça humana i seran millors caçadors si són una mica més autistes. Això, que sembla una paròdia, És que és així. No, és el guió de la pel·lícula. O sigui, hi ha un moment en què ha segrestat el nen, el té ficat en una màquina i els personatges diuen se'l volen dur perquè volen aprendre a ser millors caçadors estudiant el Però nen això, autista. què fan? Fan una reunió de guionistes i decideixen... Clar, el que jo penso és la persona que va escriure això com no se n'adona que és una bajanada? Com no se n'adona que és horrible? L'altre dia vaig veure la pel·li de En las profundidades, que és la de taurons en el Sena. Vale? Hi ha taurons que ara estan en el riu Sena. I dic, bueno, serà la típica pel·li com Sharknado, que està feta en plan risses, en plan un huracà que agafa taurons i els tira per tot arreu, doncs això és el mateix. No, que la pel·li té una pretensió de ser seriosa i científica. Millor, molt millor així. Sí. Però no, perquè llavors és... I a part de que totes les decisions que prenen els personatges, totes són absurdes i de persones que no... Bueno, és igual. No té, o sigui, que sigui seriosa em treu de la peli. Em treu de... Joder, això és una puta bogeria. Una altra cosa és que estigui feta amb un to que ja diguis, vale, doncs anem a riure'ns de lo mala que és la peli perquè està feta mal expressament com Velocipastor i aquestes coses. Tia, Velocipastor, És un pastor que es transforma en Velociraptor. Pastor d'aquests amb la de Yoko. Sí, fantàstica. El que volia dir és que si hi ha gent que escriu Taurons en el Sena o The Predator Autista Revelation i es pensa que ho ha fet bé, de vegades tinc por de ser jo aquesta persona, saps? Clar. És a dir,
pensar-me que he fet una cosa que està increïble i que sigui Predator. Però és que juguen amb trampes, perquè clar, si jo poso de títol Predator i amb el nom que té Predator, tal, doncs la gent anirà a veure, i si faig una pel·li que es diu Jurassic World i faig una merda pel·li, doncs la gent anirà a veure perquè, collons, és Jurassic Park, i com no anirà a veure una pel·li de Jurassic Park, jo que sóc un puto friqui de Jurassic Park, però després la pel·li és una pel·li random amb monstres i punt, que no m'aporta res més que una pel·li de persecucions i monstres gegants, ja no té l'essència. O sigui, però aniré a veure-la perquè, clar, jugues amb avantatge perquè li has ficat de nom Jurassic World o Predators autistes. Però al final és un producte que passa per 500 mans i no hi ha algú que digui... Exacte, algú que digui, Això, això no és dolentíssim, és una gilipollet. Clar, però això al cinema passa, però als còmics ni us imagineu. Clar. Ens hem anat una miqueta al cine, però bueno. Però retornant una mica al còmic, penseu que Spider-Man, quants autors haurà tingut Spider-Man? Buah. Xufa, que m'apagues l'ordinador, xufa! Seria mega èpic, Clar, i és com esmunyir una mica més la història i viure del personatge, no? Com fan amb aquestes pel·lícules. Quants autors pot haver tingut Spider-Man, per exemple? Més de 300, 400, 500? Hòstia! Dic, d'aquests 300, deu haver pures bazòfies de Spider-Man. Home, i tant. Clar, perquè van arribant... Penseu que cada any tenim 5 o 6 autors fent diferents còmics. A més, les etapes són cada cop més curtes. Per això que us explicava abans. Marvel no vol que un personatge sigui d'un autor. Perquè després passa el que passa, que se te'n va l'autor i la gent se'n va amb ell. Sabeu? Aleshores fan etapes molt curtes perquè ningú personatge sigui de ningú. Aleshores va passant per tantes mans i moltes vegades passa que això també ha passat, que el cinema va per una banda i el còmic per l'altra i li diuen a l'autor: ei, a la pel·li passa això, has de fer que passi també al còmic. I queda horrible, perquè potser la història no ho demanava, això. Molt forçat, no? Clar. I sí, a més penseu que fan centenars de còmics al mes. Clar, les grapes de còmics... Spider-Man tindrà 4 col·leccions que surten cada mes. És molt còmic, No és com molt... No és morir d'èxit, això, una mica, també? És esmunyir. Si funciona, fem més, clar. Això és molt americà, això, Però és com una mena de... Això és fast food del còmic. Ojo, i japonès també, Perquè els japonesos ara també s'estan agafant a la moda d'estirar el xiclet. Home, és que has donat a la clau, O sigui, si el còmic americà és de produir, el còmic japonès, si tinc amics que treballen pel manga, ni us imagineu. És que surti com sigui. Però que surti, i que surti molt, i dibuixa 10 pàgines al dia, i tira que te vas, i no m'importa gens. M'importa un pebrot el que li passa al personatge. Tira, que hem de treure 100 pàgines en 2 setmanes. Quantes trames pot... O sigui, passa una miqueta ja com Aquí no hi quien viva, que ja no poden exprimir més, no? O sigui, és com... Què més li pot passar a l'Spiderman? Quants enemics... Jo crec... Quin és el superheroi amb el poder més absurd? Perquè ja deuen haver tocat tot. O sigui... Mira, hi ha un mutant, ara no sé per què m'han recordat, hi ha un mutant, que ara no recordo el nom, que té el poder de que te n'oblidis d'ell. Doncs mira, ja t'ha fet efecte. I m'agrada molt perquè tu el pots veure a diferents còmics dels X-Men i ningú sap qui és. I ha fet coses. Però si ningú se'n recorda, a no existir està un pas, Perquè... Clar, sí. Però aquest poder és molt divertit. Hi ha de tot. Això ja és que tenen una ruleta d'adjectius i animals, tiren la ruleta i ja, doncs mira, aquest. De fet, ja hi ha un autor... No, digues, perdona, Jack. No, perdona, digues tu. No, cony. No, tu. Al final jo crec que el que fa que una història de superherois o del que sigui funcioni és el factor més humà. És el factor de l'aventura, però que els personatges t'importin perquè al final tindrem alguna cosa en comú. No? Tindran també els seus amoríos, que la Patrulla X és un culebrón, per exemple. O Spider-Man, els seus problemes d'aquí i d'allà. No només ells, és els poders que tinguin o les baralles, les hòsties que es fotin, sinó
el factor més d'història, no? I aquí ja entra que el guionista sigui una mica imaginatiu i et sàpiga endur a jocs nous. Jo vull plantejar una pregunta que no té res a veure amb el guió, però m'ha sorgit ara quan estaves parlant d'això. Stan Lee en una entrevista va comentar que ell, la idea quan va crear Spider-Man era el va ficar en màscara precisament perquè tothom que el llegís s'hi pogués identificar. Perquè va dir, tant fa si és negre, ets blanc, ets asiàtic, rus o el que sigui, que tu quan el llegeixis t'identifiquis. I tu creus que això s'ha anat com arrossegant inclús després de tantes obres i de tantes històries i de tants artistes? Tu creus que aquest llegat s'ha, no sé si es diu en català legado, el llegat, però s'ha dut a terme això? Perquè de vegades veus el còmic dels inicis, que alguna vegada l'he vist jo al principi per curiositat, i de vegades que et surten per TikTok lo típic, alguns scans d'imatges i dius, hòstia, ja no saps ni per on passa la història ni què pinta això aquí. Bé, aquí comentes dues coses. La primera, la d'Stan Lee, jo me'n refiaria molt poc del que digués Stan Lee. Pobre home, el venerem i de veritat que va ser una figura molt important al món del còmic, però era més un venedor que un guionista. No sé si coneixeu la forma d'escriure de còmics de Marvel, el Marvel Style of Stories, no recordo molt bé com es deia, però Stan Lee, els guions que feia eren... Agafava un col·lega, el dibuixant, que era Jack Kirby, que és per mi el que va crear tot Marvel pràcticament, o si no tot, el més potent, i li deia, escolta, Jack, em fas una història de 4 paios que els hi passen coses supermolones i surt un tio dolent que els hi posen problemes però se'n surten. O sigui, les coses més inconcretes. I l'Stan Lee deia, vale, pues los 4 fantásticos, mira, faré que... I a més, tiraré un tio que es dirà Galactus, que es menja planetes, tal i qual, i Stan Lee deia, bé, el que jo deia. Que cabron. No ben bé, rei, no funciona així, però bueno, li va funcionar. Bueno, en essència... Sí, l'Stan Lee era més un director d'orquestra que es va rodejar de creatius molt importants i ell deia, tira por aquí, i després signava com guionista perquè posava els diàlegs i coses així. Però ell tenia, diguem, una forma molt particular d'entendre l'escriptura i la creació de personatges. Moltíssims dels personatges no els va crear Stan Lee, però sí que sortia Stan Lee presenta, però eren creats pels dibuixants. I, curiosament, l'Spider-Man, el primer disseny no va ser de Ditko, que va ser el que li va fer el disseny definitiu, sinó de Jack Kirby, i era horrible, era un paio amb pistoles, saps? Hòstia puta. El que passa és que Stan Lee sí que va tenir la vista de veure'l i dir no, el paio aquest amb pistoles, a més com molt catxes, molt gruixut, aquest no sembla que funcioni. I va ser Steve Ditko que li va fer aquest disseny que a dia d'avui encara funciona molt bé, encara és difícil de canviar. I havies dit, clar, que tu mires els còmics i dius, ostres, no sé per on entrar. Aquí hi ha tantes coses que em sembla molt difícil, Això passa, això és un problema que té quan una col·lecció té molts anys al darrere, i per això fan molts reinicis. Tant DC Comics com Marvel com d'altres treuen un número 1 de nou i tornen a començar la història, és el moment ideal per enganxar-te perquè intenten que no tinguis que estar estar mirant i remirant què va passar fa 10 anys, perquè és impossible que estiguis pendent del que li va passar al personatge fa 10 anys en una col·lecció de no sé què. I això sí que és un dels grans problemes, és l'accessibilitat, no? I per això intenten fer números 1 cada X temps perquè puguis revisitar el personatge o reinterpretar-lo. Una pregunta. Així com en el cinema ara hi ha unes efectes especials, una tecnologia que ha avançat moltíssim i podem fer coses molt grandiloquents i tal, amb el món del dibuix entenc que això és una miqueta més senzill perquè tu dibuixes i surts el que vulguis. Llavors, la meva pregunta és, respecte a això que deies, no, dels reinicis i tal, perquè si ara jo m'he de posar a llegir un còmic dels anys 60 o 70, no sé quan hauria començat Marvel, però més o menys por ahí, 60, no? sí. Pues,
Clar, un còmic dels 60, ara, si me'l llegeixo, a part d'una diferència cultural heavy a nivell paradigmàtica de com estem actualment amb el pensament actual i amb el pensament dels anys 60, a part d'això, a nivell visual, es nota molt antic, es nota cutre, és la meva pregunta. Home, és difícil visualment, és difícil. Clar, i no només visualment, sinó la forma de composar la pàgina, de posar les vinyetes, és molt bàsica, no? Sí que és veritat que a poc van sortir dibuixants que van trencar una mica amb l'esquema més clàssic, però sobretot als anys 60 sí que tu mires un còmic i tinc alguns per aquí... Mira, tindria per aquí, a veure, per exemple... Mira, tinc el número 1 de Spider-Man. El número 1. Sí, el número 1. Aquest és el número 1 de Spider-Man. Això és el primer que ha sortit de Spider-Man, diguem. Sí. El primer número va ser Amazing Fantasy, no va ser Spider-Man número 1, perquè el personatge va agradar molt i van fer tal. I clar, tu veus la composició de pàgina i diguem que és això. Hòstia, clar, i no és a color, clar. Bé, sí que eren a color, però les reedicions solen ser en blanc i negre perquè era un color tan complicadet que a mi m'agrada més tenir les edicions en blanc i negre, perquè era un color molt bàsic. Però mireu la composició, no? Però és molt maco aquest color, És molt semblant a la sèrie que han tret ara recentment de Spider-Man, no? L'estètica, potser. Sí, però sí, és veritat, és molt clàssic l'estil d'aquesta sèrie, però si mireu la pàgina, les vinyetes són petites, la divisió... És com que, si tu compares, jo què sé, tinc per aquí un tomo dels Quatre Fantàsticos que m'agrada molt, que és més modern. Que casualment no l'he preparat, Però si mireu ja la composició de pàgines, si mireu, hi ha menys vinyetes, estan més trencades, algunes són més horitzontals, altres unes passen per sobre de les altres. Dibuix ja té més perspectiva de llums, ombres... Diguem que és un llenguatge narratiu, no només visual, sinó narratiu, que fa que sigui més atractiu el que estàs mirant. I en aquells anys tot era més pla, en aquest sentit, fossin millors o pitjors dibuixants, que hi ha molts que eren molt bons. Aleshores jo crec que si avui agafes un còmic dels anys 60 et costarà llegir-lo, primer perquè l'estil és molt clàssic, però segon perquè diguem que la forma de disposar la història és d'aquella època, no intentaven trencar tant. Bé, jo tinc aquest, per exemple, i aquest ja són colors més senzills, més... Quin és aquest? És plans. Aquest és aquest, el de la Bruja Escarlata. Ah, és un recopilatori d'històries de... Sí. Sí. Clar, és que jo... Si tu veus un Astèrix que també és bastant antic i veus, evidentment, hi ha una evolució a nivell de que els personatges canvien una miqueta i si tu veus Astèrix al Gal i el compares amb Astèrix i jo sé, i un altre més endavant, sí que es nota una miqueta de diferència, però en general no se'n fa estrany, saps? Veure un còmic d'Astèrix, potser perquè s'ha quedat com més estancat o... És que té una narrativa i una composició diferent. Pensa que l'Astèrix és BD, francesa, i tenen com un estàndard de dibuix i de composició que és molt similar a l'Astèrix o al Tintín o al Lucky Luke. Lucky Luck, perquè va amb Luck, t'imagines? I li costa entendre les coses i dispara tard en comptes d'abans, saps? Una mica. Doncs sí que és veritat que el còmic europeu sí que té aquest cànon de composició, fins i tot en obres com, no sé, tinc per aquí Mira, tinc aquest còmic que és una passada. Jo vaig ensenyant cosetes, Sí, no, sense problema. Tens com una mena de museu allà darrere, no? Ui, i el que no veieu. El que no veieu que està per aquí. Ui. Toma allà, hòstia, el micro. Mira, això és, per exemple, el Blueberry, que és el còmic, un dels còmics clàssics de la BD francesa, juntament amb Astèrix i tot això. Diguem que és un còmic més realista que l'Astèrix, però també fa servir aquesta composició que és dividir en 4 i ho recordarà molt el còmic europeu. Aquesta divisió en 4 bandes, diguem, i a partir d'aquí juguem, no? No tan agosserat com el còmic americà, que és més de grapes i aquestes coses. Per què? Doncs perquè el còmic europeu surt un còmic cada any. Els còmics de grapa surt un cada mes. I el que volen és que condeixi, que hi hagi informació, que hi hagi
que estigui farcidet. Que sigui dens. Xitxa. Sí. Aleshores és un còmic, efectivament, més dens, més farcidet, i intenten aprofitar la pàgina al màxim. A més, és un treball molt artesanal, encara que siguin vinyetes més petites, tant de l'Astèrix com del que vulguis, gràficament és una passada, encara que siguin més caricaturesques. Aleshores, és una altra forma més artesanal d'entendre la composició del còmic i de pàgina. Perquè també té un públic diferent. Clar, cada país i cada cultura té el seu tipus de còmic. Sí, potser un nen americà li poses un Astèrix i diu, què és aquesta merda, no? Potser li agradarà, però potser no. Clar. És que jo he crescut amb Astèrix. O sigui, jo, ja et dic, quan mirava una vinyeta d'Astèrix, el nivell de detall, les bromes internes, de petits detalls, sobretot, a mi m'encantava. Boníssim. M'encanta. És boníssim. I el còmic de la teva vida? Quin és? Aquell que et va dir, hosti, doncs mira, jo què sé, el que diu, vull ser dibuixant de còmic. Mira, tinc tants que va una mica segons el dia, Va una mica segons com aixequi, perquè hi ha tants que de vegades veig i dic, ostres, és que aquest còmic és tan especial per mi, però de vegades al dia següent hi ha un altre que també em sembla igual d'especial o més. Segons la sensació del moment. Sí, va una mica pel moment. Fixa't que un dels còmics que més m'han marcat a la meva vida és La cosa del pantano, d'Alan Moore, que és increïble, és un còmic increïble, la forma que té d'explicar la història, el camí, gràficament, narrativament. És d'aquests còmics que et cauen a les mans sent jove i dius, com pot existir això? Perquè no té sentit que algú tingui tanta imaginació, no té sentit. Però hi ha molts més. Fixa't, sense anar més lluny, el Paracuellos de Carlos Jiménez, que parla dels nens orfes que vivien al franquisme. També és un còmic que m'ha marcat molt a la meva vida. I jo què sé, és que faig una ullada i em trobaré més. És que en trobaré per totes bandes. Per això vas fer allò de... Com es ve, com m'he apuntat aquí? És que a veure... El regreso de l'hombre pez, que està com... Potser s'assemblaria una mica a nivell trama amb el que deies de... Sí, m'agraden molt els monstres a mi. Sí, de la massa i això. Sempre m'ha agradat molt. Ai, cony, què he fet ara? Què està fent? He estat a punt de tancar tots els programes. Molt bé. Molt bé, Berti. Adéu. Perquè no sé diferenciar una ratlleta d'una creu, m'acabo d'entendre. Abans has fet un tema, el tema dels colors, el tema de la representació, i ara poder és un cas aïllat, poder el còmic, però ara ja tenim Kindles, tenim maneres de webtoons, tenim maneres de consumir el còmic de manera digital. Creieu que això pot afectar la manera del desenvolupament d'un còmic? Vull dir, estan parlant de tècniques i maneres de representar-ho, com estaven fent aquí de fer-ho amb el sistema europeu, per dir una manera, després el tema americà, després hi ha el tema al manga. Pot ser que hi hagi una mecànica o es desenvolupi, o estigui desenvolupada pel nostre desconeixement, que sigui enfocada per al format digital? Vull dir, colors, fer servir colors, tècniques... Però no entenc la pregunta, Vols dir com un e-book però de còmics? Sí, un Kindle és un e-book, sí. Vale, sorry. A veure, hi ha una opció... Jo pensava que era huevo Kindle, saps? Hi ha una opció per això, pel tema dels còmics. El que passa que està més orientat, que potser m'equivoco, més orientat cap al còmic asiàtic, japonès, més ben dit, i és una cosa que es ven, que és un aparell molt semblant al Kindle, l'únic que té un altre nom, que no me'n recordo, però tinc els amics més friquis que jo, que tenen allò que paga que treu foc. Evidentment no paguen perquè són uns guarros, i jo crec que sempre s'hauria de pagar per l'obra, però això és indiferent, opinió cadascú, i tal, però sembla que ja hi ha un aparell d'aquests adaptats pels còmics. O sigui, jo un cop vaig veure la sèrie de Slam Dunk, que estava quan jo vivia a Itàlia, i la vaig veure perquè estava per YouTube en català, i dic, mira que guai, tot l'anime. I vaig veure la sèrie, i quan s'acaba, que s'acaba just abans del campionat nacional o alguna així, de sobte els vídeos continuen, però són les pures pàgines del còmic i van passant una per una. I jo dic, hòstia, i vaig poder... Em va fer molta mandra perquè no m'agradava mirar còmic com amb la pantalla de l'ordinador
jo crec que li passa una miqueta, almenys en la meva opinió personal, passa una miqueta com amb els e-books, que no sé si jo m'acostumaria a llegir llibre d'una pantalla digital. No sé, no ho gaudiria. Coneixeu el Webtoon? Sí. Jo Viaix, però sí. És una mica... I funciona molt bé, Té moltes visites. És llegir així en... Què és el Webtoon? Mira, vaig a buscar, perquè igual m'estic confonent de nom. No, ja ho dius bé, ja ho dius bé. No, sí, ja ho dius bé, Sí. Perquè a mi tot em sona igual, saps? Webtoon, Web Smasher i Webtoon frito. Clar, però pel que tinc entès, jo no soc consumidor, però sí que té milers i milers de visites i és històries, moltes d'elles amateurs, però que funcionen pel que sigui, i que és fer scroll, i amb efectes, i amb cosetes aquí, pampallugues, el que sigui, i vas fent scroll, que això no es pot traslladar al paper perquè és un format vertical etern, saps? Que va pujant el dibuix. Tio. I té molt èxit, això, Però això és amateur, això és fanfics. Hi ha alguns que són més professionals i altres que sí que són més amateurs. Depèn de... És que és lliure. Tu pots entrar i fer el teu còmic i si funciona, endavant. I molta gent comença... El pots veure gratis, entenc. Crec N'hi ha alguns de pagament. Sí. I funcionarà això. Aquí n'hi ha un que posa romance, una propuesta salvaje. Crec que miraré aquest. Apuesta salvaje. Estupendo. Vamos allá. Episodio... Anem a totes. Anem a apuesta salvaje. No, propuesta salvaje. Hòstia, bueno... No millorem la situació, tampoc. Pues està ben pata, això, I vas fent scroll i apa, vinga. Sí. I tens aquí... Clar, imagina't el mòbil, no? Vas taca. Clar. Està pensat pel mòbil, això. Sí. Sí, bàsicament. Ostres, tu... A tu t'atrau aquest... Li faré una ullada, això. A mi no m'atrau perquè a mi m'agrada jugar amb les pàgines, amb la composició de pàgines. I aquí és una concatenació aquí d'imatges, pam. I simplement és un idioma visual i narratiu que no controlo. A mi m'agrada jugar amb la pàgina com a concepte i amb girar la pàgina fins i tot. Que això és una cosa aquella ansietat a veure què passarà. Clar. Clar, pots jugar amb això. Has transgredit alguna vegada alguna norma? Espera't, Berni, primer que acabi, home. Doncs mira, precisament anava a dir, una de les coses que ha de fer un dibuixant és tenir en compte que les pàgines per ells han de tenir la sorpresa. Perquè tu quan obres un còmic veus la pàgina 2 i la 3, la 4 i la 5. Clar. I si a la 5 passa alguna cosa molt impactant, la miraràs abans que a la 4. Clar, a l'ull hi haurà un ull que et farà... Clar, hosti, que es mor el personatge! Clar, que un personatge li tallen el coll, si el poses a una pàgina impar, doncs de sobte estaràs veient-lo abans del que toca, no tindràs la sorpresa. Hòstia, clar. I això... hòstia, clar. Hòstia. I aleshores, quan fas un còmic... la pàgina a part. Ho has d'orquestrar perquè sempre que hi hagi alguna cosa impactant coincideixi amb una pàgina per ell. No, són coses narratives del còmic que són molt interessants i molt difícils, que has de treballar molt perquè tingui sentit. Jo la primera vegada... Hi ha perill que fiqui relleno, també, Hi ha perill que fiqui relleno per poder-ho ficar a la següent... Bueno, o fas una vinyeta una mica més gran o una història així, això ja t'ho muntaries, entenc. Clar, però si alguna no et funciona, si t'equivoques en una, t'equivoques en totes. Hòstia, clar. Perquè es desplaça tot. Hòstia, això és com el Word, que em fas un espai on tot i fa tot bum! Exactament. Si tu vas per la pàgina 80 i te n'adones que ho has fet malament, o has fet malament en una, o has fet malament en totes. Olla, t'ha passat? M'ha passat i he tingut que tornar a fer màgia. A dibuixar una pàgina més per aquí, una menys per aquí, resumir 2 pàgines en una i tornar a empastar-ho tot. Jo deia que això el format digital t'ha ajudat, perquè ho pots moure, no? Poder la composició. Sí, és veritat. Sí, però no... Millor que no. Miracles tampoc. Jo deia que la primera vegada que vaig veure alguna així... Ai, perdona, Juan. Bueno, dic, en format físic, el millor seria fer la pàgina per pàgina, o sigui, una fulla cada una, si t'equivoques, l'únic que has de fer és retallar-la, si l'enganxes amb... No pots perquè tens la part de darrere també, no es pot fer. Hòstia. No, però només una cara,
Vull dir, només fas una cara d'un foli i després al següent la fas una cara d'un foli. I tens un còmic així. Bàsicament. No, però A plana blanca cada... Bàsicament. No, jo deia que la... Però que fem unes tisores, no? I dius al lector, mira, aquesta pàgina no anava aquí. Tu mateix la talles, Exacte. Això. saps? Munta't la teva història. Hòstia, sí, no, que les vinyetes van com amb cartes, no? I tu te la muntes i et fas una història. Compte No, no però inventem alguna cosa, de sobte. Compte no estem inventant. Deia que jo la primera vegada que vaig veure una transgressió d'aquest tipus, transgressió entre cometes, no era un còmic, era llegint un llibre de Terry Pratchett, en la que primer de tot el personatge de la mort, que és un dels personatges recurrents de la saga, parla tot en majúscules, i això em feia certa gràcia, però un dia parlaven com amb una mena de déu superior de no sé què, i quan giraves la pàgina, o sigui, li feien una pregunta, i quan giraves la pàgina, tota la pàgina era la resposta que era o sigui, era sí, era S-I, perquè era tan grandiloquent que era com que Clar. tu llegies sí, i dius, hòstia, que ben trobat. Cristiano Ronaldo allà mateix. Sí! És que jugar amb això és molt important. Mira, I jo vaig trobar fantàstic. a veure si tinc per aquí. Fiquem música de fons. Vale. Mira, ara us ensenyo un que és meu. Vale? Un còmic que és meu. Ahí va. Però perquè veieu una mica jugar amb cosetes. Aquest és el de la Batamanta. Hòstia. Vale. És El una penúltim. mena d'autobiografia. Diria que és tragicomèdia, val? Que té molt de tragèdia també. Però una cosa que vaig fer, per exemple, aquí, i us dic per explicar una mica com trencar una mica la lectura, hi ha una part del còmic en què estic en una espècie de crisi i diguem que entren uns dibuixos convidats, ¿vale? Aleshores, tu estàs llegint així i veus que aquesta pàgina està com Sí, girant-se. horitzontal. Sí. Comença normal i el text et porta aquí. Per què? Veritat. Perquè les següents pàgines I continua l'espiral. es llegeixen així, Hòstia. saps? I per què? I després, quan acaba això, torna A a la girar-se. I et lectura. fa el gir de... Però Hòstia, quan ben fas una trobat. cosa així, ha de ser per un motiu. I aquest motiu era que aquesta part era com em veien altres persones. I com volia En format canviar el punt de panoràmic. vista, vaig Clar. canviar el punt de vista del lector De lector. i després tornava al meu punt de vista. És una forma de reforçar que el que estem veient és una altra forma de veure-ho, que no és la que estàvem tenint fins aleshores. I això és la màgia que es pot fer en el còmic i que no es pot fer en altres mitjans, que és jugar amb les sensacions del Clar, lector. pots trencar la quarta paret amb el cine, a vegades funciona, a vegades dona cringe. Sí, Sí, Com... una mica sí. El còmic té possibilitats infinites. El límit és la imaginació. Clar. Hòstia, que savi. O, mira, Com per vas arribar a exemple, aquesta conclusió, tu? Vull dir, per fer això, dic, hòstia... Ai, no el tinc Avui aquí. trauràs tot el material, eh? L'arsenal. No el tinc aquí, Però jo vaig fer un còmic que es deia El Don, que era de Sí. superherois, però parlava de l'enfermetat. Durant la pandèmia va ser això, no? Sí. I el que vaig fer és que al Guter, l'espai entre vinyetes, segons passava la història, era blanc. Sabeu, us imagineu, no? L'espai que hi ha entre Sí. vinyetes, que és blanc. Sí. Doncs segons passaves les pàgines, tu no te Com el n'adonaves. blanc de les mandarines. Tu no te n'adonaves, però cada cop era més fosquet, però era molt subtil. Era tan subtil que no te n'adonaves. I al final del còmic ja era negre. I tu no te n'havies adonat, i al fons Hòstia. s'havia anat enfosquint perquè Com les vaig anar pel·lis de Harry Potter. fent com 0,1 cada cop més fosc. Per què? Perquè el protagonista està malalt i el que volia que sentissis és que alguna cosa està cada cop pitjor, però està al darrere, no en primera fila. Aleshores, quan ja arribes al cèrim de la malaltia, està tot negre i tu no te n'has adonat. La malaltia està entrant a poc de fons. Hòstia, que guai. Hòstia. I això, de nou, només es pot fer en còmic. Em recordo el que va fer el Risto Mejide amb els seus llibres, que comença per l'última pàgina i va descomptant
En comptes d'anar 1, 2, 3, 4, comença 495, 494... És com que vas llegint les pàgines i veus el que et falta encara, en comptes d'anar sumant les pàgines. Com una manera com molt pessimista de veure les coses, entenc jo, però bueno. Això ho fa el Risto? Sí, ho va fer en un llibre. Vaig veure que ho comentaven en entrevistes, no és que jo ho hagi llegit ni res, però vaig veure que deia això, que el seu llibre, no sé si ho ha fet amb més llibres, el seu llibre començava amb l'última pàgina, o sigui, començava la numeració començava amb l'última i anava restant. En comptes de començar per la 1, començava per la que sigui. Bé, ja em fa mandra. Ja fa mandra llegir. Imagina't si obres la diu 495 pàgines. Però bueno, també ho pots mirar quan veus el llibre. Bueno, també és motivador, dic, mira, va baixant, saps? Sí, diu, mira, ja me'n queden aquestes. Sí, és un compte enrere. Exacte, un compte enrere. Per això deia lo de com de pessimista, no? Com cada cop t'apropes a zero, no sé. Que curiós. Parlant de grans autors com d'en Risto Mejide. Sí. Bueno, no que sigui un referent meu, simplement perquè va fer aquesta cosa que em sembla curiosa. Tampoc he llegit res per discriminar-ho, però són aquestes les coses que fan que un còmic sigui d'autor? O hi ha altres coses que dius, hòstia, no. Un còmic d'autor té això, que per exemple no estigui dintre una franquícia, que tingui unes tècniques concretes només d'una persona. Què fa que un còmic sigui d'autor? Home, és que un còmic pot estar dintre una franquícia i ser un còmic d'autor. Si té un autor, és un còmic d'autor. Sí. Tot és cine d'autor, tot és còmic d'autor. Clar. No? Aleshores, estarà, diguem, dins de la resposta del lector que sigui millor o pitjor autor. Però és que tu pots trobar-te joies increïbles o recursos increïbles al lloc més insospitat. Sí que és veritat que hi ha, diguem, còmics que sí que busquen ser funcionals i ja està, però de sobte pots estar llegint un Linterna Verde 36 i que hagin tingut una idea que flipes i que diguis, uau, quina resolució increïble artística que han tingut aquests autors aquí del no-res. O còmics, al revés, còmics que volen ser molt pretensiosos, molt d'autor, i es passen de frenada, i jo els llegeixo i dic, és que no expliquis la teva vida. Saps? Sí. És una línia molt fina, no? Que separa... Clar, és que... Lo molt... És que anava a dir com... transgressor, és que no vull tornar a dir la paraula transgressor, però com lo més profund i la cosa més culta amb la cosa més mainstream i més fast food, no? Hi ha un terme que a mi em fa molta angúnia, que és el terme de novel·la gràfica, que l'haureu sentit a dir alguna vegada. Sí, alguna vegada he sentit. Era la següent pregunta, exactament. Endavant, pregunta. Perfecte. No, continua, és que ja hi ets. Perfecte. Vale, hi ha molta gent que creu o que té el concepte de que una novel·la gràfica és diferent d'un còmic, no? O que una novel·la gràfica és de més qualitat que un còmic. Però és només una maniobra de màrqueting. Hi ha còmics de grapes que s'han ajuntat en un sol volum i ja són novel·la gràfica. Com que transmuten. Per què? Perquè eren bons, saps? Ha passat, per exemple, amb el Daredevil de Frank Miller, el Born Again, que van ser 4 grapes. El que passa és que van ser tan bones que les van recopilar i ja era la novel·la gràfica de Frank Miller. Quan dius grapes, et refereixes a que estan... Revistes. Unitats. Vale. Saps? Sense un propòsit de ser tapadura ni res d'això. O sigui, còmic del quiosc. Però potser el de novel·la gràfica és per lo que deies al principi del programa, que el còmic té una connotació infantil i si dius estic llegint còmics és un... ja està aquí el nen infantiloide. I dius, no, estic llegint una novel·la gràfica. De fet, el terme novel·la gràfica el va inventar un dels meus referents, que és Will Eisner, un dels millors dibuixants que han existit mai, és dels millors narradors de còmic de la història. Aquest home feia tires gràfiques d'un detectiu, aventures, pim-pam. I va voler canviar, va anar a la guerra i això li va fer canviar la forma d'entendre les històries. Va morir la seva filla i volia explicar una història dels seus sentiments, de com es sentia amb això. Un home molt religiós, tenia moltes contradiccions. I aleshores, ell va inventar el terme novel·la gràfica, però per diferenciar el que feia ara del que feia abans. Les tires que feia abans del que volia explicar ara. Era un home amb molta vista comercial i va ser el pare, és el que es coneix com el pare de la novel·la gràfica. De fet, la primera novel·la gràfica és seva
i la primera vegada que s'utilitza el terme, i és en un còmic que es diu Contracte amb Déu, Contract with God, que parla de com a... Contacte o contracte? Contracte, contractar. Que parla a través d'un personatge, parla de la mort de la seva filla, i parla com un personatge havia arribat a un tracte amb Déu de que ell li seria devot i li rendiria tots els dies de la seva vida, però que li protegís. I la seva filla mor d'una forma injusta i té una discussió amb Déu, no? I és un còmic molt intens, ple d'emocions i ple de recursos. I clar, va ser quan va dir necessito alguna cosa que diferenciï, que la gent no es pensi que ara faré aventuretes. Ara vull fer temes que a mi em semblen molt gruixuts. I va inventar el terme novel·la gràfica i mira si va funcionar, que fins a dia d'avui és un terme que se sol fer servir per això que deies, no, jo llegeixo novel·les gràfiques. I tu trobes genuïnament una diferència o t'hi referiries com a sinònim de còmic? Per mi és el mateix. És una forma de dir que són còmics més bons, però... Més fancy, no? Sí, però no crec que... No podries trobar una diferència. Vale. I el TVO va ser el mateix també, doncs? És la forma espanyola de dir-li. Vale. Sí. Jo pensava que sempre el TVO era la part del que abans també es feien molt els diaris. La part aquella que deixaven així, la tira còmica o així. Després ja... Hobbes, no? El TVO ve d'una revista que es deia TVO, però es deia TVO, i era una revista de còmics. De la família d'Ulisses i tot aquests, no? Tot això, fins i tot Zip i Zape crec que també van començar allà i tal. El meu pare el tenia. Don Pantuflo. I va passar una mica com la nocilla, saps? Que tu no dius, vaig a comprar crema de cacau, tu dius, vaig a comprar nocilla, no? O les bambes. Les bambes eren una marca també, no? Exacte. Es menja el producte. Va passar una mica el mateix, que la marca es va fer com tan gran que hi ha un còmic que era un TVO. TVO seria com li diria al meu pare un còmic, igual que mon pare a les consoles li diu Matamarcianos. Ja està. Sí, exacte. La maquinita. La maquinita també, cert. Ma mare li deia la Nintendo a tot. La Nintendo. Com que la primera que clàssic. Bueno, ja és molt. Sí, però jo tenia una Play 3 i era la Nintendo, saps? Li feia igual. Mama, los Nintendo, saps? Que ho diuen en plural, no? Los Nintendo. Deja los Nintendo. Això, exacte, sí. Les Amotos. Evidentment, si parlem de còmics, hem de parlar d'adaptacions a cinema, que evidentment és que ara mateix hi ha un farcit. Des de Marvel, evidentment, abans hi havia hagut alguna aproximació. Potser per mi, pel meu gust, crec que va ser Spider-Man de Sam Raimi, que va fotre el pet. Però hi ha algunes adaptacions que funcionen bé i algunes altres que funcionen malament. No cal, podríem dir noms, i les podem dir si voleu, però, per exemple, Sin City, Watchmen o la trilogia de Nolan, hòstia, són bones aproximacions, però en canvi hi ha d'altres que no. Què fa que un sigui una bona adaptació i què no? Abans dèieu temes de que, per exemple, el còmic et permet representar algunes escenes que al cine és molt difícil de portar, però no només és la representació, també és la manera d'explicar què et pots deixar en el cine que no puguis deixar que puguis representar en el còmic. Té la virtut que pots ficar música, per exemple. Pots ficar... Tot i així, ficar bona música no fa una bona adaptació. No, però dic que pot donar-te punts vers algú que diu, no, prefereixo un còmic que prefereixo el cine. Pot passar desapercebut també una mala adaptació. Que carden una banda sonora de Hans Zimmer i després et carden una pastanada... O un actor o una actriu que sigui jo, per exemple, molt guapo i molt carismàtic. Aprofitant el que deia en Víctor de dir, clar, que comentava de la música, tu i en Víctor de Hans Zimmer, dic, clar, si tu ara fiques una melodia de putíssima mare de Hans Zimmer a Dragon Ball Evolution, això la fa bona... Clar, perquè... És que l'important és... En realitat la història és l'important. Si la història és bona, és igual si està feta amb molts recursos digitals o amb molt de parafernàlia. Si la història és bona, la pel·li triomfa. I si la història és dolenta... Bueno, a veure,
És que, clar, també el públic és divers. Si hi ha algú que diu no, vull una pel·li per veure ciutats explotar, bueno, i t'és igual el per què, doncs, puta mare, Marvel encaixarà perfecte. Si busques una mica més de profunditat que t'interpel·li com a humà, doncs potser una pel·li de Marvel en alguna ocasió, alguna trama d'algun personatge et pot sentir-te identificat, però potser no és el teu tipus de pel·lícula. Potser és pel·li o còmic, és igual. Llavors de llegir coses més, no sé, més profundes, més un mouse, més un, no sé, alguna cosa així, saps? O, no sé. Per exemple, abans l'Isaac treia un còmic que era l'Spawn, que va tenir una representació i crec que va passar amb més penes que glòries, vull dir, no... La pel·li de Spawn. Quin mal, eh? Quin mal. I mira clar, una mala adaptació al cine es pot carregar la crec. franquícia de còmic, en plan, que no se'n facin més pel·lis del còmic. Home, segur, clar. Si Home. fas una pel·li de merda, doncs No la es gent pa- no la veu i ja està, s'ha acabat. S'ha acabat el bròquil. Jo crec que... Mira, hi ha adaptacions... És que jo crec que si parlem d'adaptació, d'adaptar, més que de crear, tenim dos tipus de còmics que es poden adaptar. Els que tenen una història tancada, com Watchmen, que després parlarem de Watchmen. Perfecte. Però és una història tancada. Són faves comptades, és principi i final. Prou. Però clar, si has d'adaptar X-Men, no pots adaptar una història, perquè has d'agafar l'essència. Una línia temporal, com a molt, o... saber. Clar, però encara ni així, perquè... Et deixes coses, sí. Has de presentar els personatges, has de fer que la gent que està veient la història entengui, que tingui un punt i final, perquè els còmics sempre queden una mica en continuarà, no? Has de fer una altra... Has d'adaptar l'essència d'aquests còmics, d'aquests personatges. De fet, la majoria d'adaptacions de còmics de superherois el que fan és agafar diferents trames i crear una nova. No? I jo crec que funcionen si tenen l'essència principal del personatge. Però, per mi el més important és que sigui coherent. Pot ser una bajanada o pot ser molt seriosa. Si és coherent amb si mateixa, funcionarà. Per mi funcionarà. La coherència és molt important. Per exemple, Watchmen. És una mala adaptació? És una terrible adaptació del còmic. Perquè el còmic, el que parlaven de l'essència, ja no és que agafis la història a fil per randa. Ja és que el còmic va d'una cosa i la pel·li va d'altra. És no entendre. O sigui, el còmic va de la decadència del gènere. Als 80, Imagineu que als 80 Alan Moore i Dave Gibbons ja van dir que els còmics de superherois eren decadents, que ja estaven gastats. I van fer un còmic que retratava lo decadent que podia ser si fóssim superherois. Que seríem una gent horrible, lletja, i que no quedaríem com els còmics, quedaríem regular. Salvo un personatge que és el Dr. Manhattan, que és el que representa l'ideal. La resta són gent lletja, amb falsedats, amb molts problemes, i una representació gràfica també decadent, del que significaria que una persona es disfressés. Clar, agafa la pel·lícula i diu, com mola ser superhéroe, no? No anava d'això. És que no anava de molar. Era al revés. Era totalment al contrari. De The Boys, la sèrie, no sé si l'has vist. Sí, The Boys és una adaptació... Està basada en algun còmic o és simplement... Bueno, Sí, ja però abans de res, abans d'entrar a The Voice, perquè també és un punt que molt guai, però hi ha la sèrie de The Watch, de Watchmen, que està molt bé, i crec que pinta una mica més l'essència que tu comentaves, no? Sí, la sèrie Una mica. va agafar més l'essència, però va inventar com seguiria la història. De fet, si us fixeu, la sèrie comença amb un pop gegant. Sí. Que a la pel·lícula no surt. Perquè aquest pop gegant és el final del còmic, no de la pel·lícula. Clar, molta gent va veure la sèrie com una seqüela de la pel·lícula i va dir ¿qué pop? I esto? Per què hi havia un pop gegant aquí? Però clar, és que tot el còmic va d'això. Mira, una de les grans diferències que té la pel·lícula envers el còmic és que el còmic parla de que, o sigui, el pla del dolent és la pau mundial. El que vol el dolent és que hi hagi pau mundial. Imagineu la contradicció, no? I què passa? Que perquè hi hagi pau mundial hem de fer com a Twitter. Posar-nos d'acord en que hi ha alguna cosa pitjor que nosaltres.
O sigui, com s'ajunta la gent? Senyalant, saps? Nosaltres en fent forts, fem comunitat perquè hi ha alguna cosa pitjor, no? No hi ha res que uneixi més que l'odi. Aleshores, què passa? El món, entén el Ozymandias, el món està en constants lluites perquè un diu que la culpa és de Rússia, Rússia diu que la culpa és dels Estats Units i estan tot allà barallant-se. Doncs el dolent dissenya una invasió alienígena falsa. I tot el món està en pau perquè tot el món té un enemic en comú. Vale? És el seu pla. Clar que per aquest pla ha de matar molta gent, perquè ha de fer moltes coses horribles. Què fa la pel·li? Que el pla del villà és que el Doctor Manhattan uneixi el món. Però això no té cap sentit, perquè el Doctor Manhattan representa els Estats Units. Hi hauria més conflicte. Aleshores, són aquestes coses que dius, no has entès. És que no has entès. Si creus que pots canviar una invasió d'aliens per al Doctor Manhattan i que la història sigui tenint sentit, no, perquè si el Doctor Manhattan fos el problema, tot el món estaria barallant-se amb els Estats Units, hi hauria més guerra. No ho va entendre, no ho va entendre. El senyor... No vull dir el nom del que no va entendre. Cabron. Perquè no em treguin clips i després no em puguin dir res. Qui serà? Qui serà? Berni, qui serà? Tapa. I el The Boys és també una època, crec que va ser a principis del 2000, quan el Garth Ennis i crec que el dibuixava el Derek Robertson també van reinterpretar superherois encara a pitjor. Si la gent tingués superpoders, serien monstres. Seria molt difícil que fossin gent, serien famosos, serien com estrelles de rock dolentes, avaricioses i egòlatres. O sigui, com els polítics. I va crear The Boys. Que de fet el còmic és molt més bèstia que la sèrie, però molt més. Encara més? Moltíssim. Hòstia, la sèrie està, és... El protagonista està inspirat en aquell actor. Hòstia, no sé com es diu. Homelander, vols dir? No, el protagonista, el que fa del nano jove. Ah, sí, és veritat. En Querry. En White és l'actor, però després als còmics, el dibuix, o sigui, el dibuix està inspirat en aquell... Sí, en l'actor britànic. No me'n recordo el nom. El de Zombies Party. Sí. Shaun of the Dead. Sí. Sí, està inspirat en aquest personatge. Per això fa de pare a la sèrie. Però ja us dic que el còmic té coses com un superheroi destruint un meteorit follant-se'l. Ve un meteorit a la Terra i se'l folla fins fer-lo esclatar. Coses així. Està bé. És un mètode. Nosaltres volem resultats, no qüestionem els mètodes. A partir d'aquí... La sèrie és descafeinada comparat amb el que passa en el còmic. Hòstia, també per una cosa de pressupost. El còmic és tira. Però és una bona aproximació. A mi m'ha agradat molt. A mi, per exemple, m'ha fet... Jo ara vull que quan tregui l'última temporada m'he marcat una mica l'objectiu de poder-me llegir els còmics, perquè me'n vaig estar mirant per sobre i tampoc no és una cosa molt extensa al món de No, és assequible. Vull dir, és interessant. El que passa que fa més por de que Amazon estirarà, intentarà fer suc de tot. I ja crec que volen fer una preqüela de Soldier Boy. Un spin-off, sí. Després volen fer, amb Gen V també, ja trauran segona temporada aquest any, vull dir que ja estan traient suc que flipes. Vull dir, és que penseu que al còmic els personatges aquests de... Ara no recordo el nom. El grup de superherois, que tenen un nom. V? No. Els que són com la Liga de la Justícia, però... Sí. No, Gen V no, ara estic barrejant coses, sí. Los siete. Los siete, això, joder. El còmic és un grup que surt, però el còmic fa paròdia o fa ganyotes a tot. A tot. Hi ha una versió dels X-Men, hi ha una versió dels Quatre Fantàstics, hi ha una versió d'Iron Man que no sé què... O sigui que la sèrie realment es queda amb un grup de tots. Diguem que és el més icònic dels còmics, però
ja va haver-hi un punt en què van dir tirem per aquí i ja s'han oblidat. Em sembla que ho fan bé, que com a sèrie funciona molt bé. Però van tirar per el seu propi camí. No... Si llegeixes el còmic, descobriràs que en cert punt ja es bifurca i però res a veure. És altres històries. De fet, una de les coses més fortes és impossible que la facin ja. Per com ho han fet. I no vull dir spoilers, però una de les coses més fortes per les decisions que han pres... I no és el del meteorit, Home, el meteorit jo crec que ja és que ni s'ho pensen, diuen, tomat. I tot això ho estem opinant nosaltres, al món del cinema, com a consumidors de còmics. Però no us dona la sensació que ens hem tornat molt exigents a les adaptacions? Podem que sigui molt fidel, podem que... Bueno, no sé què, i després se suma a les xarxes, que tothom opina, que tothom diu la seva i que ja fa molt soroll. Però no creieu que som repel·lents parlant clar? Jo sí, en plan rotllo woke i aquestes coses, en plan... No, dient, no, joder, és que ara, per exemple, és que jo soc molt fan de The Voice i m'hagués agradat que matessin a X persona o que es follés el cometa. O el meteorit. Clar, és que això és una puta merda. Bueno, és una adaptació. Gent quisquillosa n'hi haurà sempre. Això, sempre. Facis el que facis. Sí. A partir d'aquí, no sé si són més o menys quisquillosos. Podria tenir més altaveus, no? Ara abans et podia agradar o no alguna cosa, però tu quedaves amb tots els teus col·legues i ara tens que ser el Twitter, que ser l'Instagram, que ser no sé què, que ser el TikTok per cagar-te en tot i... A YouTube mateix, sí. Hi ha gent que es cagava amb Zack Snyder, no sé per què, però bueno. Digues la teva, Isaac. Encara podries fer una carrera artística i tot, això. Això ha passat sempre, Això ha passat sempre. Jo me'n recordo de La història interminable, la pel·lícula. Recordeu la pel·lícula? Sí. És mig llibre, i a la meitat s'inventen una escena i a prendre pel cul. O sigui, i fora. I tota la meitat de la història ni l'he vist ni m'acuerdo. Te la inventes. Clar, el que s'ha llegit el llibre i veu que arriba al final i diu que van per la meitat. Com? Que s'està acabant això. I de sobte et foten una escena de que torna a la Terra i va cavalgant el Fullur pels carrers. Diu, què collons és això? Què collons? Posa fin, a prendre pel cul. Saps? Jo entenc que si tu has gaudit d'una història i, és el que deia abans, li treien l'essència o es queden d'una forma més perversa amb el que tu... És normal que diguis, nen, això m'ha... No sé, m'ha molestat. No sé si m'ha molestat o no m'ha agradat, simplement. Saps? Perquè de vegades sí que dona la sensació que és una oportunitat perduda. Saps? Ai, m'hauria agradat que la gent pogués haver gaudit d'aquesta cosa tan guai i se l'han fotut pel cul i s'ha donat igual. Saps? Jo crec que moltes vegades hi ha aquesta cosa de que estàs molt involucrat en una història que t'ha fet sentir coses i dius, ho han desaprofitat. Per què? Per què ho han desaprofitat? Clar, és com el moment... És com From Hell. Heu vist From Hell, la pel·lícula? No. Mira, hi ha un còmic d'Alan Moore, també. El pobre, les adaptacions d'Alan Moore és que no té sort. El còmic d'Alan Moore de From Hell parla de la vida de Jack el Destripador. Val? I parla des que és nen fins que mor. I tu veus la història pels seus ulls. I vius el que és viure la vida de Jack el Destripador. És l'interessant. La pel·lícula diu no. Farem que el protagonista sigui un personatge que surt dues vinyetes, una i dos, i que sigui un detectiu drogadicte que està per Londres buscant a Jack el Destripador. I dius, i jo per què vull veure això? O sigui, és normal que m'indigni. Tio, tens una història superinteressant de com seria viure la història de Jack el Destripador, però dins de la seva pell. Clar, és la gràcia del còmic, no? Per què m'expliques la història d'un detectiu drogadicte? Clar, són decisions o si fas això, no li posis el nom de From Hell. Poses una altra cosa, fiques, no sé... From Drugs. From Heaven, jo què sé, és igual. Però vull dir que estàs fent el que dèiem abans. Agafes el nom d'algú perquè saps que la gent voldrà veure això. Bueno, poder, això de From Hell és una mica més de nínxol, però... clar, estàs fent una altra història, en realitat. Estàs canviant el punt de vista, estàs canviant la història.
I aleshores jo entenc que si has gaudit d'aquestes històries, si les veus, no diguem que hem de filar molt prim i ser repel·lents, a mi m'agrada que canviïn coses, però que es carreguin l'essència d'una història em sap greu. A mi sempre em sap greu. Bueno, perquè també mata aquells... Tu toleraries que, per exemple, tinguessin que adaptar una teva, un còmic teu? És que... És que s'està fent, saps? Ahí va. S'està fent. Opa, Spoiler. Opa! Notícia. I va molt lent, perquè el tema d'aquestes produccions va molt lentes, i no diré més. I una de les coses que vaig demanar era estar al procés d'escriptura, d'adaptació, perquè no per dir ha de ser així o així, sinó perquè jo sé el que fa que la història sigui especial. Clar. Bueno, i perquè com que has estat tu qui l'ha construït, tu també la vols d'aquella manera, i que transmeti el mateix a l'adaptació que quan l'has fet amb el còmic. Hi ha com el director aquesta de la pel·lícula de Com entrenar a tu dragón, no? De que el van trucar per fer... Bueno, es va enterar de que Warner o DreamWorks volien fer el live action. Es va enterar que volien fer-la i va trucar a ell i va dir vale, doncs ja me n'ocupo jo de fer-la. I en una entrevista va dir-ho, diu, és que la vull fer jo perquè no vull que un altre l'agafi i me l'espatlli. I deixo fer-la jo un altre cop i me n'quedo segur que la gent estarà contenta. Molt bé. No per gust, vull dir, però... I tu et ficaràs exquisit? Tu ets un autor que dius vull que sigui una representació exacta? O... No. Ets tolerant? Vull que mantingui... L'essència. Sí, el per què. Cada obra té un per què. O sigui, cada obra, una cosa és el que passa i una altra cosa és de què va. Sabeu? És una mica el que deia de Watchmen. Passen moltes coses, però de què va això? Va de la família? Va de la pèrdua? Va d'acceptar el destí? De què va? Si tu agafes i passen les mismes coses però va d'una altra cosa, és quan no... O sigui, prefereixo que canviïn coses que passen, però que es mantingui la idea de què va la història, que no a l'inrevés. Clar, sí, perquè si no, no té sentit. Joder, deixa fred, I l'última pregunta de la tertúlia, si us sembla, abans de començar ja amb la... Hi ha més preguntes, anem per el bloc 3 i mig de 5, però més que res que si no, no acabaríem i tampoc volem abusar de tu, Isaac. Però una cosa és, ha fet més bo o més dolent el còmic al cinema? Creieu que ha ajudat o no? Jo crec que ha estat al revés. Madureu, Jo crec que ha estat al revés. Sí. Ja el cine, depèn de què, no ha fet gaire bé el còmic. Bueno, ha ajudat a l'acceptació del que dèiem abans del nerd, potser, no? Bueno, vull dir, també bàsicament per lo que deia abans l'Isaac de mantenir el per què. Hi ha moltes representacions... Ha ajudat al còmic, potser, és al revés, no? El cinema ha ajudat al còmic. Jo crec que no. Però ha tret totes les històries les ha tret dels còmics, per tant, si no hi ha les històries primer, no hi ha les pel·lícules després. Clar, la meva pregunta és, per exemple, per posar un exemple que segurament no s'ha parlat mai, The Amazing Spider-Man ha ajudat molt al còmic? Pregunto. I la punyalada aquesta que ho ha anat... El Momento Grua ha ajudat molt? No sé. Jo crec que no, però... És que són mitjans narratius molt diferents. Potser hi ha gent que sí que s'ha interessat, però jo crec que a qui li agrada llegir, i a qui li agrada anar al cinema, li agrada anar al cinema. I són mons que, fora de que arribi Infinity War i la gent vulgui tenir un còmic de record a la seva casa, crec que són mons que trasbassin és complicat, és molt complicat. Pot ser que tu vegis una pel·li, vinguin ganes de... Ara, com jo, per exemple, he vist una sèrie de The Boys, m'ha agradat molt, vull agafar-me al còmic i després vegi i dic, hòstia puta, això no m'agrada, no va amb mi. Pot ser, no? Que sigui contraproduent pel còmic. Pot passar, sí. No sé, és que són mitjans tan diferents. És una mica com els llibres i les pel·lícules. També hi ha moltes pel·lícules que estan inspirades en llibres i no vol dir que una... Bueno, sí, aquí passa més, no? Potser. Que la gent es llegeix el llibre ara d'haver vist la pel·li. Això, o almenys se'l compra. És que jo crec que hi ha una diferència, i és que quan tu llegeixes una cosa, la recrees
imaginàriament. I llavors, cadascú té la seva pròpia visió de lo que tu estàs llegint una descripció i tu te la fas d'una manera i segurament serà una mica diferent de la que te l'imaginis tu. En canvi, quan tens un còmic i dius, això és el que hi ha. O sigui, estic veient... Elements gràfics, sí. Exacte. A lo millor la gent diu, doncs vull agafar el llibre per imaginar-me jo a veure què m'expliquen, també, no? També són més extensos, els llibres, no sé, O clar, Pots aprofundir més en els personatges. Bueno, amb el còmic també deu passar, això. Que pots aprofundir més en els personatges. En una pel·lícula d'una hora i mitja doncs no et dona tant de temps d'encarinyar-te, no sé. El còmic al final tens la imatge, no, també? Sí, això està clar. Que t'ajuda. Això està clar. I per acabar la tertúlia, Isaac, què li diries a una persona que no li agraden els còmics o no ha consumit mai còmics, que hi entri? I amb què, en aquest cas? Què li diries? Hòstia, entra aquí i és per aquest motiu que t'agradaran els còmics. Els còmics tenen una cosa que no té el cinema i que té una mica la literatura però de forma diferent. I és que et fan protagonista no protagonista, en plan, estàs llegint Superman i no ets Superman, però ho estàs vivint des de dins. El còmic t'obliga a participar de l'aventura. És un mitjà narratiu que encara que sembli que tu estiguis una mica més separat del que està passant, és un mitjà narratiu que et fa ser part del que està passant, et fa introduir-te a la història i té el punt just d'estil i de màgia com per sentir-ho molt més fort que en una representació cinematogràfica. Mira, jo quan he vist Infinity War, he vist a gent amb disfresses molt cares fent coses. Però quan m'he llegit abans el còmic de El Guantelete de l'Infinito, he viscut una aventura flipant, perquè ho he vist tot gegantí, tot intens, tot de veritat. I mira que són dibuixos. Però és un mitjà que fa que gaudeixis de les històries amb una intensitat molt pròpia, molt única. I, clar, és qüestió d'elegir un bon còmic, però això és tan senzill com anar a una llibreria de còmics i dir «Senyor librero, deme un còmic». És possible que quan tu vas al cine una part de tu sempre pensa això és mentida, això són actors que estan interpretant aquest paper, això són una disfressa, això són un CGI, i en canvi quan estàs llegint un còmic això és real, com quan estàs llegint. És una narració que requereix de menys de tu. El còmic requereix el suficient de tu com perquè ho gaudeixis completant coses les suficients com perquè siguin molt intens. Joder. Boníssim. És que no podem acabar millor la tertúlia. I aquí, senyores i senyors, acabem de Santa Càtedra. Què tal? Tot bé? Doncs va. Jo estimo molt el mitjà i tant, clar. Joder, i tant es nota. I es nota amb els teus ulls, La manera que ho xerres i la manera que ho expresses, que és el que t'agrada. Que, collons, ho fas per amor, la veritat. I tant, i tant. Doncs anem a cridar el nostre superheroi i que vingui... que vingui en Berni. La capa caiguda, se m'ha caigut la capa. Berni, és el teu moment. Vale. El bon copi, okay. Avui he fet una mica del mandrós i he dit, com que l'Isaac i el Roc són molt amics, he agafat la mateixa secció que li vaig fer al Roc i dic, la transportaré adaptant-la una miqueta, vale? Perquè hi ha coses de la NBA i aquestes coses que suposo que no serà tan friqui a l'Isaac. I llavors he agafat una miqueta l'essència i he fet la secció. Vale? Bàsicament seran... jo et proposaré com dilemes i tu hauràs d'anar triant un o un altre. Seran jocs com... Són els mateixos que Roc? Alguns sí. Ja us avanço que els que siguin iguals que Roc jo diré al contrari sense voler-ho. Perquè són molt diferents. O sigui, alguna cosa l'he adaptat una mica, vale? Perquè... Ens estimem molt, però estic segur de que sempre triaríem coses molt diferents. Et repeteixo que hi ha coses que les he canviat, vale? Perquè és que no tenia cap mena de sentit que et preguntés coses de la NBA, sí. Sí, coses així. Primer de tot, abans de començar, és una cosa que et volia haver dit al principi, del 0 al 10, quina mandra et fa que et diguin low, logio o low? Ui, saps qui em diu low encara? No, el Roc. El Roc. La clàssica. I no dius, me cago un low? Diria que un 7. Un 7 de mandra, Déu-n'hi-do, Sí,
Sí, però igual... Aquí ens ho intuïem i hem dit, anem a preguntar per Isaac i ja està. Que al final és una altra forma de dir-te i tal, és com... I sé que surt del carinyo també, però és que m'agrada molt que a mi em sento interpel·lat per Isaac, sabeu? Clar, home. És el nom que m'interpel·la i és així. L'Eulogio és com aquell Isaac de llavors, no? Bueno, de llavors? Sí, no? Bueno, de l'època més de YouTube, de quan feies els continguts d'abans, i ara és com més Isaac Sánchez. Ja no et representa, potser. No, i fins i tot és un personatge. No diria la típica cosa de no era jo, era un personatge, però ja m'enteneu. Era un comediant, era una versió de mi, no? Clar. I així també diferències una miqueta el que seria la carrera artística de còmic de lo que seria la carrera artística de còmic d'humor, diguem. Sí. Vale. Pues anem a començar, vale? La primera pregunta que li vaig fer va ser que havia de matar a una de les dues persones que et diré ara. Una era... Sí, ara et diré... Canvio, has de matar a l'Outconsumer o a l'Ibai? Home, mato a l'Ibai, i tant. Realment, perquè ella et va matar a tu. Ah, sí? Sí, amb una explicació molt lògica. I és que tu, al tenir diabetis, estaves més a prop de la mort i, per tant, era com més lògic matar-te a tu. Fixa't, Això està a YouTube, Clar. Ell el que no volia era el clip de jo mataria a Ibai. Ell no volia això. Exacte. Però no només el mataria amb crueltat. Carai. Hòstia. Això és una però amistat. no perquè em caigui malament. Però a mi em diuen matar el Roc o matar l'Ibai, matar l'Ibai torturant-lo, matar l'Ibai durant anys. Home, és que jo m'estimo el Roc molt. És una persona que significa molt per mi. Per mi les emocions són molt importants. Molt bé. Típica pregunta... Ja veig que per ell no tant. Després li faré un àudio. Amb un to ressentit, Dues preguntes molt ràpides, típiques, són molt típiques. Marvel o DC? Has de triar un. Soc més de Marvel. He crescut amb Marvel, sí. Manga o còmic americà, suposo que... Còmic americà, m'ha llegit molt poquet. Còmic o cinema? Còmic. El cinema és el germà petit. YouTube o Twitch? Ui! Diria que YouTube, perquè fins i tot quan no estic fent vídeos, ja fa molts anys, sí que m'agrada posar-me cosetes de fons, més que de Twitch. Mentre dibuixo i tal, em poso cosetes, sol ser YouTube. I ja que els has conegut en persona, Berto o Buenafuente? Ui, que difícil. És que els admiro molt i són gent molt maca, Ja. Diria que vaig conèixer més Alberto, o sigui que diré Berto, però el Buenafuente és que em sembla un referent i una persona molt maca, més. Però Alberto sí que l'he conegut una mica més, així que només per això. Vale, perfecte. Ara has d'escollir una de totes les que et diré. És una plataforma. Netflix, Amazon, HBO, Disney o alguna altra, rotllo Filming, Pornhub. Ai, perdó? Ahí va, ei! He dit Filming. Vale, Filming. Ui, hi ha tantes? Exacte. Si haguessis de triar una, per sempre... Doncs mira, jo diria... Potser HBO. Nice. Sí. Hi ha moltes sèries d'HBO que m'agraden. Crec que té un estàndard de qualitat bastant alt. Sí. No diré Filming, perquè Filming al final sí que té moltes pel·lícules que m'agraden, però és més de recollir clàssics, que també m'agraden molt. Però aquí veig les pel·lícules més per separat, no les identifico tant amb la plataforma. Però, diguem, pensant en coses que creen exclusivament, diria que HBO i Apple TV, Apple TV. Apple TV. Jo ho defenso màxim i ningú m'escolta. Jo ho estic venent, sembla ja comercial. Ho vas dir també en el programa del Rock, això. És que Apple TV té Severance, té aquella del tipus aquest del futbol, que és una sèrie maquíssima. Ted Lasso. Ted Lasso, és increïble. O sigui, té coses brutals. Totes. El Silo, ara recentment. Ens apuntem, doncs. Perdona que t'interrompi. T'animo a que passis un moment de cringe brutal mirant l'episodi amb en Jaume Ripoll, que és el cofundador de Filming, que va venir aquesta temporada. És que la secció que li vaig fer va ser... La secció va ser interessant. Va fer molt de cringe. Vale. T'animo que la...
Fa molt de fàstic, Ell havia sigut... No li estem venent gaire bé, em sembla, doncs, que se la I miri. deia, jo sé per com actua una persona quina pel·li li agrada, i sabent això, vaig interpretar 3 papers com si fos un actor, i ell havia de decidir quina pel·li m'agradava segons com actuava, i a partir d'aquí el cringe està servit. Ostres! Que jugón! Estava molt jugoso. Vinga, va, continuem, canviem una miqueta el rotllo. Ara, si haguessis de fer una descripció de tu amb material audiovisual o gràfic teu, en plan 3 imatges teves, per exemple, un còmic, un vídeo, què ensenyaries a tu per dir que ets tu? A veure, està agafant una imatge. Ara ensenyar la polla, no. I a tomar pel cul al canal. Vinga, senyors, ens veiem. S'està preparant massa, És que ho té clar, Mira, la primera seria aquesta. Una foto de tu, entenc? Sí, jo De molt jove? al restaurant dels meus pares a la platja de Badalona, Hòstia. Hòstia. amb la porta ja tancada. Tremendo flow. I tremendo flow, mira, és que és una cosa increïble. Uah. Això és el que em defineix. S'han de molt noventero, Vale, algun molt vídeo, noventero. algun còmic... No, et quedaries amb això, Això seria la definició Isaac Sánchez. Pam, Aquesta seria una. I una altra seria... Mira. Mira la tijera. Aquesta seria una altra. Toma. Perquè són els meus personatges favorits. Buah. Tinc unes ganes de veure la pel·lícula. Guai, Són jo. els meus personatges favorits. I pensant en l'important que és el còmic per mi, doncs els Quatre Fantàsticos serien una... Pues ja tenim una foto de tu quan eres un nen i un còmic dels Quatre Fantàsticos. Molt bé. I podem posar una batamanta també, si voleu. Que no falti el clàssic. Això és els tres iconos. Vale, ara has de triar 2 del que et diré. Et donaré 3 coses i tu n'has de triar 2. O sigui, has de descartar una. Vale? Molt bé. Outlogius, la batamanta, o sigui, el vídeo teu de la batamanta, o el còmic de Baños Pleamar. O sigui, haig de descartar una Sí, i que no no hauria existit mai. Exacte. La batamanta, clarament. La batamanta no hauria existit mai, Sí, home, mira, tu no saps les alegries que m'ha donat Baños Pleamar. És la història de la meva vida i és una història que ha emocionat a tantíssima gent arreu ja del món. Cert. Que em sembla... O sigui, és que és pel que he nascut, pràcticament. Em sembla molt maco. I de nou, salvaré el Roc, perquè jo tinc cor, no com ell. Que sàpigues que el Roc va descartar els seus 2 fills per salvar Outlogius i el seu personatge Canijo. Ahí va. Ostres! Ostres, que radical. Ibai, no, però fill sí, jo no entenc res. Sí. Prioritats. Que ara no recordo. Però sí, tenia... Ibai pel davant dels fills, O sigui, molt bé. Sí, heavy, Ara et diré 3 apocalipsis, has de triar un i per què, vale? Molt bé. O sigui, quin apocalipsi t'agradaria per la Terra? Un apocalipsis zombi, un apocalipsis de robot uprising de que les màquines se'ns foten, o un apocalipsis d'aliens? Mira, m'agradaria un d'Aliens. M'agradaria molt un I el motiu? d'Aliens. Perquè estic fent un còmic que va d'això Vaja. i aleshores podria canviar el gènere de la història i passar de ser ciència-ficció a costumbrisme. Quotidiana. I seria genial. Autobiografia. Gènere, costumbrisme. Perdona Invasió alienígena. Em sembla fantàstic. Perdona que insisteixi amb el Roc. El Roc aquí va dir aliens per una cosa que has dit tu abans, també, que és perquè els aliens donarien un enemic comú i almenys tota la humanitat s'uniria contra ells. Es nota que has llegit Watchmen. Daniel Roc. Vale, i finalment, ara et diré uns quants personatges i tu els has de definir amb una paraula o una perífrasis verbal, de manera breu, en plan... o una paraula si pot ser, vale? Et dic uns quants. Ibai Llanos. Perdona, una paraula. Si pot ser una paraula i si no, una perífrasis verbal curta. En plan, puto flipat, Vale. per dir alguna cosa, O sigui, vale. No, a mi m'ho has de dir. O paraula... Vale, no, doncs paraula. Si pot ser una paraula, millor. Ibai Llanos. Va, monstre. Vale. A mi sempre un monstre, el que ha fet és propi d'un monstre, és gegantí. I a tu t'agraden.
Com? Willy Rex. Willy Que Rex. t'agraden els monstres, ha dit que t'agraden els monstres, vull dir, no? Willy Rex, Golem. Golem. Vale. Auronplay. Gràfica. Hòstia. Vale. Joder. Després us dic per què. Vale. Ui. Carles Tamayo. Ui. Ostres, Carles Tamayo... tinc una paraula però no m'acaba de sortir. Carles Tamayo... Voluntat. Vale. El Roc va dir espacial. Jo diria voluntat. Per un moment em pensava que anava a dir imbècil. Dic, bueno, Imagines? Arrancamos fuerte. Vale, me l'estimo molt. Jo és que en Tamayo, tio, i ben bé en Tamayo, Ara- em ve la cara d'en Lluís, tio, que dient-li, calla, fill de puta! Estic malalt. No, dic voluntat perquè crec que és una persona que el que ha fet és perquè volia arribar a Sí, llocs. es va fer un decàleg mirant els youtubers a veure què feien per fer-ho més o menys igual. O sigui, com molt metòdic en aquest sentit. És voluntariós com pocs. Vale, una mica... Queden poquets ja. Fiesta Suprema, amb una paraula. Aprenentatge. Vale. Valentín San Juan. Llunyà. Bueno, clar, que fa anys d'això ja, no? I corre molt. En bicicleta, no? Corre molt, és runner, sí, sí. Yellow Mellow. Yellow Mellow. Mira que hem viscut cosetes també amb la Yellow Mellow. Exemple. Molt bé. I ara els últims tres. Roc Massaguer. Ostres, tingues és en que compte el que ja ha fet, Tingues en compte el que ha fet, he dit aprenentatge. Referent. Vale. L'Eulogio. Dissociació. I finalment, Isaac Sánchez. Vinyeta. Molt bé. Un aplauso, un aplauso. Espera, Vale, ara. i pots dir per què has dit Auronplay gràfica? Perquè jo me'n recordo, fixeu-vos, jo vaig conèixer l'Auronplay a Badalona, bueno, a Barcelona, quan ell vivia a Badalona, i quan ella encara no es podia dedicar a ser youtuber. I quedàvem pel carrer i ella reia de mi. Anàvem a fer una cervesa i ella reia perquè a mi em paraven pel carrer i ell no. Ella estava... Hòstia. Encara no feia. O sigui, feia però no tant. I quan em deien una foto a l'Ologia, ella feia una foto a l'Ologia, reia de mi. I jo recordo un dia que jo ja veia que el nano arribaria lluny, evidentment. No és que jo fos molt intel·ligent, és que es veia que podia dedicar-se a això. I recordo que em va dir si valia la pena, em va preguntar... A mi em passa una cosa, que molta gent em pregunta què ha de fer amb la seva vida, saps? Em passa molt, em passa molt. Fa poc em deien que semblo un tio amb barba que va donant voltes per l'àgora i que li diuen ¿debería vender a mi mula? Bueno, pues veamos. Doncs a l'Auronplay em va dir si jo veia correcte o veia futur en si deixava el seu treball a les gràfiques. Perquè ell treballava a una impremta. Sí, és veritat, vaig veure el vídeo. Aleshores, m'ha vingut al cap aquest moment de deixo les gràfiques. I home, i tant, tira i no em miris enrere. Doncs molt bé, ja està, fins aquí la secció. O sigui que podrien treure com el petit clip de dir l'Auronplay ha arribat on ha arribat gràcies a l'Isaac Sánchez. T'imagines? Sí, bueno, i perquè es diu Auronplay, si s'hagués dit Auronpause no s'hagués mogut d'allà. Molt bé. Molt bé. Podem deixar-lo aquí, aquí, vinga, aquí. Bueno, en aquella època hi havia gent que es deia Carapoyen, I estaven allà. Hòstia, en tous Carapoyen, Era increïble aquest tio, Aquestes coses han passat, Aquestes coses han passat. Heavy, Doncs fins aquí el Ignorants. Isaac, espero que hagis passat una bona estona. Com t'ho has passat? Molt bé, fantàsticament, sí. Sí? I Repetiràs? a més, especialment bé, perquè qualsevol oportunitat de tornar a parlar català ja l'ha vist a Granada. Hòstia, desconeixia això. L'agraeixo.
Clar, bueno, mira, nosaltres... A veure, si haguessis volgut fer en castellà no hi havia cap problema. Simplement que nosaltres... No, jo volia... Una de les coses que em van fer més gràcia quan vam escriure és ai, que bé podré parlar en català. Gràcies a Déu. Renoi! Sí, ara comença a Que parlar guai. com en Vegeta. Doncs moltíssimes gràcies, Isaac. De veritat, joder, no ens ho vam creure quan vas confirmar. Quan tenies que veure el grup de Geek Ignorants i diu, tio, que ens has respost. És que només que ens has respost. Sí, Saps? jo encara tinc una erecció, jo, Ui, bueno. Sí. Perdona, no em puc aixecar ara. Però, no, de veritat, per nosaltres ha estat un referent, encara ho ets, segurament, no podem dir-ho per tots. Per mi No absolut. vull generalitzar, però, collons, ets un crac, tant de bo més gent com tu. La veritat que, joder, ets un puto artista, parlant així. I un savi. Tant de bo... Un savi. És que, collons, I un quan savi, parles se t'escolta, que és l'important. O sigui, el més impactant per mi, és que veig que és una persona que en sap molt sense tenir gaires canes. Per no dir ni una. A la barba sí que tinc, però me passo el tinte així, tiqui-tiqui. Em passa, a mi també em passa això, la veritat. Quants anys tens? Tampoc pot ser més gran que jo, gaire més. Jo tinc 43 anys. No, Ara faré 44 al setembre. Bueno, si ens portem uns... Jo tinc 39, no són tants, per això. Estamos allà. Pues va, deixem-ho aquí. De nou, gràcies, Isaac. Tant de bo algun dia puguis repetir amb nosaltres. Juntament us unirem a Manrock. A veure si... Hòstia, això seria guapo, I que es peti King Ignorant. Mira, jo us dic la clau per això. Per juntar-nos, l'única cosa que heu de dir és que al Rock li dieu que estaré jo i a mi em dieu que estarà Rock. I sempre diem que sí. Això és el que li van fer al Buenafuente, a Alberto i al Broncano quan van fer el roast. Que li van dir, és que el Broncano vol fer el roast amb tu, és que l'Alberto vol fer el roast amb tu. I si vols, sí, i llavors ens han enganyat. Això no falla mai. Pues crec que em sembla que el Roc va dir que volia fer un Ignorants amb tu. Ho va dir al programa. Sí, ho va dir. Doncs ja està. Si ho diu ell, no puc dir que no. Ens agafem a res, Vull dir, un clau... Sí. No ho diguis, això. Va, una abraçada ben forta, Isaac. Ens veiem un altre dia segur i els qui no ens escolten també segurament tenen ganes d'escoltar-nos. Una abraçada ben forta. Ciao, Guinos! Ens veiem! Adéu! Coses especials. Què? Hòstia. Fins aquí els ignorants d'aquesta setmana. Ens podeu trobar a Instagram, TikTok, X, Twitch, YouTube i les principals plataformes de podcast. Fins la setmana que ve.